Bon dia, benvinguts al curs d'introducció a les tecnologies blockchain. Aquest curs consta de 4 hores, avui farem 2 hores i el proper dia 2 hores més. Avui farem una introducció i l'adopció i demà parlarem de casos d'ús i de l'estratègia blockchain de Catalunya. Sense més dilació, dono pas a la Lluïsa Marçal, que és coordinadora del Node d'Energia del Centre Blockchain de Catalunya, que us explicarà, us introduirà les tecnologies blockchain. Endavant, Lluïsa. Gràcies. Bueno, bon dia a tothom. Jo compartiré pantalla per poder avançar amb la presentació. Aviam, tenim els missatges aquí. Tenim pantalla completa. Vale. Doncs bé, aquesta és una formació en la que avui parlarem, com deia el Jaume, d'una introducció. A la segona hora, sí que trauré algun cas d'ús, però deixant-ho, diguem, sobretot per la sessió de demà, que ho farà una altra persona, però m'interessa mostrar-vos alguns casos d'ús per il·lustrar eines. Llavors jo us centraré en la visualització d'eines blockchain que habitualment es fan servir. Com deia el Jaume, sóc la coordinadora del Node d'Energia, però també la responsable d'innovació i d'estàndards del CBCAT. Molt ràpidament, què és el CBCAT? El CBCAT és un centre de la Cambra de Comerç de Barcelona, impulsat per la Generalitat de Catalunya i la Cambra, en el que fem, sobretot, adopció de la tecnologia blockchain, amb totes les seves, diguem, presentacions, des de formació, a divulgació, projectes, i ho enfoquem tot a partir de verticals. Tenim dues verticals en funcionament, una en energia, que és la que jo, diguem, porto, i una en alimentació, que doncs està físicament ubicada a Vic. Les verticals tenen normalment una seu física i així doncs despleguem els pilotatges en aquest territori i per després estendre-ho a la resta de Catalunya. Seguim treballant en el desplegament de noves verticals, en altres àmbits, en altres temàtiques, doncs que en breu podrem anar visualitzant en el territori català. Doncs, com us deia, el Node d'Energia fa projectes. El projecte que tenim entre mans amb tecnologia blockchain, ja serveixi com a exemple del que explicarem avui, és un projecte en comunitats energètiques, en el que doncs, utilitzem la tecnologia blockchain per posar una capa de monetització de les transaccions entre peers, entre participants en la comunitat energètica. Val, anem a veure doncs, què és això de la tecnologia blockchain. Aviam, per molts és un mal de cap, és a vegades una cosa més que res perquè o no s'entén o s'entén malament i sembla més una amenaça que una tecnologia que hagi de portar avantatges. Llavors, doncs, amb el que explicaré avui, espero aclarir doncs, una mica aquests dubtes i si tot i així doncs, queden qüestions obertes o coses que voleu aclarir, a la part final doncs, ho repassem. A mi m'agrada explicar la tecnologia blockchain en comparació amb l'internet, perquè crec que segueixen doncs, camins paral·lels i com que tots tenim molt incorporat una mica l'evolució no? de la tecnologia internet, doncs segurament podrem visualitzar bé com va entrar la tecnologia blockchain en els formats digitals d'avui. Situem-nos a l'any 92, que és quan va, en aquesta comparativa amb internet, que és quan va originar-se la tecnologia internet, el que en coneixem avui com a Web 2. A l'any 92 tenim doncs, les primeres presentacions d'internet que en aquell moment eren encara un web 1 en el sentit de que era una interacció entre peers, entre un ordinador i un altre ordinador individuals. No hi havia servidors que presentaven doncs, informació en la qual doncs, molts ordinadors s'hi connectaven per visualitzar o per extreure informació, que seria el Web 2. En aquell moment, en l'any 92, el Web 1 era una presentació, diguem, visual, estàtica, d'informació d'un ordinador
en el que un altre doncs, hi apuntava per visualitzar aquesta informació. L'any 2000 fem el primer salt gran en quant a tecnologia i internet, en el sentit que és quan passem al web 2. I aquest salt gran es dona de la mà de Google. Google és qui porta doncs, aquests servidors que fan que múltiples ordinadors es puguin connectar a un servidor per extreure'n informació o per visualitzar contingut. Aquest internet evoluciona cap a aquest web 2, però d'una forma centralitzada. Per tant, aquell peer-to-peer descentralitzat en el que era una connexió 1 a 1, múltiples connexions 1 a 1, es perd. Google agafa tot el protagonisme, tota la informació, l'aglutina en els seus servidors i som nosaltres que ens connectem de forma doncs, síncrona, no? Varis ordinadors que volen extreure informació d'aquest servidor que és Google. Aquest internet de l'any 2000, el web 2, és encara el que tenim ara. Per tant, efectes d'internet no hem evolucionat. Estem encara on estàvem a l'any 2000, en el web 2. Aquest web 2 és centralitzat. D'aquí que aquesta P gran, vermella, no? la mostri doncs, com a tal, no? Com un múltiples P's petites, descentralitzades, que són nosaltres els usuaris, que punxen a una P gran, centralitzada, que és Google, per treure informació. A l'any 2004 hi ha la primera crisi tecnològica de la història, podríem dir. Per què? Perquè doncs, hi va haver el boom d'internet, no? Entre el 2000 i el 2004. Es van crear molts, molts negocis. Va ser la coneguda crisi dot-com, no? On moltes empreses només tenien una presència virtual. Llavors, aquesta manca de presència física o aquesta manca de continguts només suportats per una oferta doncs, digital o virtual va fer que molts negocis fracassessin perquè doncs, hi havia massa confiança en que diguem, el negoci digital tenia sortida o funcionava. No era massa aviat encara i, bàsicament, la meitat de negocis digitals que es van crear a l'any dintre el 2000 i el 2004 doncs, van tancar, van fracassar. A l'any 2008, sanejada ja aquesta crisi digital diguem, d'accés, d'oferta de serveis d'internet, això ja ho teníem doncs, superat, es va sanejar, van quedar doncs, segurament la meitat dels que hi havien d'inici, però el 2008 arriba una altra crisi, va ser la crisi financera. No sé quants d'aquí teniu prou edat per recordar-ho, però la crisi de Lehman Brothers, no? els bons porqueria o les hipoteques porqueria, que van doncs, avaluar molt el diner i la confiança en els bancs i la confiança en el que són futuribles, no? En els futurs bancaris. Va ser una gran crisi financera, comparable doncs, al crash de l'any 29, i just en aquesta època, l'any 2018, en concret l'any següent, apareix Bitcoin. Apareix Bitcoin, alguns diuen que com a resposta a aquesta crisi financera, d'altres diuen que és una casualitat, una mica doncs, cadascú ho interpreti com vulgui, perquè no tenim informació al respecte, però el que sí que va passar és això, el sorgiment d'una moneda digital, que no era una moneda digital, diguem, simple, com pot ser una digitalització convencional d'una moneda fiat, sinó que és, perquè existeix encara Bitcoin i existirà per molt temps, crec, és una moneda digital descentralitzada, és una forma de pagament descentralitzada i distribuïda que no necessita d'intermediaris. Aquesta és la gran innovació de Bitcoin. Bitcoin no necessita d'intermediaris perquè el protocol blockchain que té darrere, amb Bitcoin neix blockchain, ara en parlarem d'això, però en aquests inicis, a l'any 2009, la tecnologia blockchain encara no es coneixia com a tal, es coneixia el Bitcoin i prou.
Doncs Bitcoin neix com a moneda digital, distribuïda i descentralitzada, que no precisa intermediaris. Per què no? Doncs perquè el protocol Bitcoin està fet de tal manera que tenim una sèrie d'ordinadors que fan que securitzen les transaccions entre els participants a la xarxa Bitcoin, entre, diguem, els peers. Aquests ordinadors que securitzen transaccions, que s'anomenen miners, són unes màquines que implementen un protocol automatitzat de construcció de blocs. És a dir, el que fa un usuari Bitcoin és propagar una transacció a la xarxa mitjançant, doncs, el seu wallet, el seu moneder, en el que, doncs, en aquesta transacció hi diu que vol enviar certa quantitat de bitcoins a una altra persona, a un altre moneder. Llavors, envia aquesta transacció a una xarxa que no és internet, que és una altra xarxa descentralitzada, que veurem que es diu Web3, val? Descentralitzada vol dir que no hi ha aquest servidor central que és Google, sinó que el que hi ha és múltiples servidors treballant en simultani, distribuïts per tot el món, que comparteixen aquest llibre de transaccions que es va construint a mesura que van apareixent transaccions a la xarxa. Llavors, aquests ordinadors descentralitzats, distribuïts, que actuen de forma simultània, són aquests miners. Aquests miners implementaran un protocol matemàtic molt complicat, una mena de puzzle matemàtic, per caçar, si és que ho podem dir així, per caçar transaccions. El miner més ràpid és el que construirà el bloc. El miner que primer resolgui aquest puzzle matemàtic és el que construirà el bloc i s'emportarà la comissió, els fees, per haver fet aquesta tasca. Llavors, aquest protocol blockchain de Bitcoin, com d'altres que hi ha blockchain, el que fa és que aquests automatismes són els que permeten aquest enviament de transaccions. Per tant, no necessitem un banc, no necessitem un intermediari que ens enviï els diners o que ens enviï el valor al destinatari. Per això cobren una certa comissió, petita, un fee per fer aquesta tasca. Llavors, amb l'aparició de Bitcoin, doncs el sistema bancari queda una mica en entredit, perquè Bitcoin està fent el que fan els bancs, no? Que és traspassar valor d'origen a destí. Llavors, d'aquí una mica l'argumentari de dir que, bueno, Bitcoin, en un moment en el que es mostren les febleses del sistema bancari, doncs apareix com a resposta robusta, inviolable, també, aquest sistema, doncs, financer que s'ha mostrat dèbil. Per què Bitcoin és infranquejable? Per què és inviolable? Per què una transacció o el llibre de transaccions de Bitcoin no es pot alterar? Com sí que es poden alterar transaccions bancàries, no? Sí que es poden hackejar. S'han conegut casos, no?, de bancs que s'han vist atacats, que s'han vist hackejats per malfactors. Amb Bitcoin és impossible. I amb les altres blockchain, amb la majoria de blockchain també. Per què? Perquè, bueno, feu-vos una idea que hi ha de l'ordre de, no sé, 10.000 miners, a vegades treballant en grups, en grans grups de servidors. Però posem-nos en ment que tenim, doncs, 10 supercomputadors, 10.000 supercomputadors arreu del món securitzant transaccions i creant blocs en la xarxa Bitcoin. El poder computacional que hi ha darrere d'això és brutal. Per hackejar la xarxa Bitcoin caldria que l'atacant tingués la meitat més un d'aquest poder computacional, cosa que és impossible. No ho puc mesurar en terabytes o no tinc les xifres, però és impossible. Llavors, és impossible atacar la xarxa Bitcoin. D'aquí que sigui, amb certesa, la xarxa
diguem, de transaccions o d'intercanvi de valor més segura del món. A part de ser, doncs, descentralitzada i distribuïda, doncs és també la més segura. D'aquí, doncs, que en aquesta imatge doncs, posi altra vegada les P's en el format que veiem en el web 1, no? P's petites de transaccions entre peers de forma descentralitzada, d'aquí la N, no? Perquè n'hi ha molts de peers securitzant transaccions i doncs, totalment distribuïda. El terme blockchain no apareix a l'any 2009 encara, apareix més tard en el white paper de Bitcoin de l'any 2009. Es parlava d'una xarxa cashless, virtual, descentralitzada, distribuïda, però no es feia esment de la paraula blockchain. Apareix doncs, potser un parell d'anys després, dient doncs, que, bueno, que la tecnologia que hi ha sota Bitcoin s'hauria d'anomenar blockchain perquè construeix una cadena de blocs i el terme es queda. Es queda. A l'origen eren dues paraules, diguem, separades. Avui en dia s'escriu com una sola paraula, amb minúscules, perquè ja és una tecnologia doncs, generalista. No cal capitalitzar-ho. I comencen a sortir xarxes blockchain després de Bitcoin, vàries. L'any 2013 surt la primera xarxa blockchain que no només intercanvia valor econòmic, sinó que també intercanvia dades, permet enviar dades. I aquí va ser el gran salt de la tecnologia blockchain, amb l'aparició d'Ethereum. Ethereum és la primera blockchain programable. Programable vol dir que no només envio criptomoneda, com és el cas de Bitcoin, sinó que també puc enviar dades. I dades vol dir contractes, el que coneixem com smart contracts. Aquests contractes, que no són altra cosa que codi, permeten doncs, enviar entre peers qualsevol cosa que puguis posar dintre un contracte. Des d'assets, diguem, del món real, béns tangibles, podries comprar i vendre qualsevol bé del món real, una casa, un cotxe, posant-ho en un smart contract i enviant aquest contracte al destinatari que doncs, hauria de respondre amb les obligacions que suposarien el contracte, doncs, un pagament o l'acció que s'esdevingués i així doncs, conformar aquesta transacció, aquesta operativa. Per tant, amb l'aparició d'Ethereum, doncs s'obre un món molt interessant d'oportunitats que no només està en el pla d'intercanviar valor econòmic, com era fins ara Bitcoin i altres blockchain que només eren de criptomoneda, sinó que doncs, podem ja intercanviar o traspassar qualsevol tipus de, diguem, d'actiu, de compromís, de responsabilitat amb els smart contracts. El 2016 hi va haver un gran boom de smart contracts, d'un gran boom de projectes que confiaven en els smart contracts com a eina, com a vehicle pel seu funcionament. I es va crear una crisi una mica comparable a la del dot-com que us comentava abans del 2004, perquè doncs, se'n va fer un abús, es van crear moltes, el que se'n deia initial coin offerings, moltes ventes de valor per finançar projectes, a moda de crowdfunding, diguem, per finançar projectes a la blockchain basats en smart contracts. Alguns d'ells doncs, prometien coses que no eren ni reals ni viables i també doncs, hi va haver una crisi, molts projectes van punxar, hi va haver persones doncs, que van perdre diners perquè havien invertit en projectes que no, finalment no van ser viables. I bé, doncs, com tota novetat, sempre hi ha els que guanyen, els que perden, fins que tot es saneja i torna una mica a la normalitat. Va durar poc, va ser un any diguem, crític, del 2016 al 2017, i a partir d'aquí doncs, ja
aquesta, diguem, els projectes que utilitzen tecnologia blockchain i que s'autofinancen amb aquests initial coin offerings, ara és una cosa ja bastant regulada que doncs, té un risc molt limitat per l'usuari o per l'inversor que hi vulgui, que hi tingui interès. A partir del 2016, també comencen a aparèixer, diguem, respostes tant del sector bancari com del sector, diguem, de la intermediació a la blockchain. I fa que apareguin doncs, el que anomenem les falses blockchain, les fake blockchain. Clar, què va passar aquí? Amb l'aparició de, sobretot, d'Ethereum, no? En el que doncs, permet fer pràcticament tot el que fem al món, diguem, convencional a través de tercers, no? Doncs anar a notari a signar un contracte, anar a un advocat perquè et faci una representació davant o poder actuar en nom d'una altra persona, compres, ventes, no? En els que no necessites un testimoni, sinó que doncs, ja queda tot garantit via smart contract. Bueno, tota aquesta operativa desintermediada que permet la blockchain programable fa que moltes professions liberals que donen confiança, teòricament, o que fan actuacions en nom teu, queden una mica en entredit. No cal dir el sistema bancari, també. Llavors, apareixen doncs, això, aquestes falses blockchain de la mà d'aquests actors de bancaris o de l'advocacia o del món dels notaris i de més, que creen les seves pròpies blockchain. Per dir, eps, que nosaltres estem al dia en això, eh? I tenim doncs, també la tecnologia. Per tant, una mica sentint-se amenaçats, donen una resposta, intenten donar una resposta igual, tecnològica, per dir que estan doncs, a la pàgina, però és més una resposta des de la por que no pas des de la usabilitat. Per què? Doncs perquè aquestes falses blockchain, que no són blockchain, es creen des de les pròpies empreses. I és doncs, una empresa, un banc, no? Per exemple, que doncs, en aquell moment crea una blockchain i diu, escolta, client, que mira, que la nostra operativa també la fem passar per la blockchain, eh? No et preocupis, que aquí donem confiança i de tot. Però no és tecnologia blockchain. Per què no? Doncs molt senzill, perquè no està descentralitzada. Aquest ordinador que securitza transaccions no fa mineria. No, perquè no li cal. Passen totes les transaccions directament per aquest servidor. No hi ha múltiples servidors competint per crear blocs. Hi ha un únic servidor, que és el de l'empresa, que bueno, sí que pot construir un llibre de transaccions o una cadena de blocs, però en cap cas tindrà les característiques d'una tecnologia blockchain, diguem, autèntica. D'aquí que les anomenem falses blockchain. Per l'any 2017, que és quan tot això estava passant, teníem de l'ordre de 1.000 blockchains públiques, autèntiques, que no és poc. Més o menys són les que hi ha ara encara. O sigui, no estem parlant només de Bitcoin i d'Ethereum. Allà fora hi ha més de 1.000 blockchains públiques, que vol dir que doncs, tenen els seus miners, tenen els seus protocols descentralitzats, tenen la seva manera, diguem, la seva operativa perquè un usuari lliurement pugui transaccionar amb un altre usuari pagant doncs, aquesta petita comissió per la mineria. Cap a l'any 2017 també apareix, diguem, ja una mica la sofisticació màxima, que podríem dir, de la blockchain programable, que és la DAO. Una DAO, que en anglès vol dir Decentralized Autonomous Organization, és una organització, una empresa podria ser, que viu a la blockchain. És a dir, amb la implementació de protocols DAO, una empresa pot existir a la blockchain, que vol dir doncs, que està tot automatitzat, tot el que és el decision making es fa
en base a smart contracts que s'implementen i s'actuen en funció de les, diguem, de les decisions que es vagin prenent o de una mica del protocol que s'hagi instaurat. Hi ha, doncs, hi pot haver un consell de direcció o un òrgan de govern d'aquesta organització que està totalment automatitzat. Això és molt revolucionari perquè si doncs una es pot automatitzar tota la operativa d'una empresa de forma descentralitzada, això vol dir doncs que realment, pot reduir moltíssim els costos de crear una empresa, si més no en el món digital. També passen coses interessants com és el forking. El forking és quan una blockchain evoluciona, cal fer canvis en el protocol perquè, doncs, per exemple, s'ha augmentat molt el número d'usuaris o està molt saturada i cal doncs, decidir si es fan doncs, actuacions en una direcció o una altra perquè no col·lapsi i cal canviar el protocol. I llavors, aquestes blockchain públiques que doncs, no tenen un propietari, sorgeixen de la comunitat de programadors, es mantenen amb aquest sistema de mineria que us comento i, per tant, doncs, és aquesta comunitat de miners i de desenvolupadors que creen el protocol, ells mateixos no que es fan el manteniment i les actualitzacions necessàries de funcionament. Doncs, va passar i encara passa que algunes blockchain es creen doncs, divergències dintre aquesta comunitat i se separen en dues. Va ser el cas, doncs, per exemple, d'Ethereum, que doncs, va passar una part de la cadena de blocs és l'Ethereum com a tal i l'altra és l'Ethereum clàssic, que és un altre blockchain. Llavors, aquestes decisions es gestionen doncs, una mica primer duplicant els fons o duplicant els comptes en les dues blockchain i després ja l'usuari decideix en quina es queda. Coses, diguem, naturals a la tecnologia que doncs, són fruit de l'evolució i de l'adopció. El 2017, doncs, el tanquem una mica amb el que us explico. I a partir del 2017 comencen a aparèixer el que s'anomenen les blockchain permissionades. Què són les blockchain permissionades? Són aquelles blockchain que... m'estic passant una mica del temps, però ho allargo una mica i farem la pausa més tard perquè voldria acabar amb això. Farem la segona part més curta. Les blockchain permissionades són... No tinc temps, perdoneu. Estava mal fixada amb l'hora. Les blockchain permissionades són aquelles blockchain que t'han de donar drets per entrar. Val? Qui crea aquestes blockchain permissionades? Doncs, altra vegada, el sistema privat. Si recordeu, us deia que les falses blockchain les creen doncs, actors del sistema privat que es veuen amenaçats per la tecnologia i que, doncs, aquesta por donen una resposta tecnològica semblant a l'amenaça a la que es veuen. No? Llavors, això és molt car. Crear una blockchain privada és molt car. I doncs, els que ho van intentar van abandonar perquè, a part de que era absurd, era car. Llavors, es creen unes blockchain, diguem, de consorci, en les que doncs, hi entren diversos actors d'aquests que tenen funcions d'intermediari. No? Hi entren bancs, hi entren notaris, hi entren corporacions que doncs, presten serveis d'això d'intermediació. Total, que apareixen alguns consorcis amb unes, suposadament, tecnologies blockchain en les que prometen donar doncs, un servei de tecnològic semblant al que dona la tecnologia blockchain als seus usuaris. Però, clar, no és tecnologia blockchain perquè no hi ha miners. Sí que és veritat que hi ha servidors de més d'una empresa. Sí. Sí que és veritat que estan descentralitzats. Sí, mira, perquè doncs un pot estar en un país, en un altre, i tenir doncs, propietaris o titulars diferents.
sí que estan distribuïts, però en cap cas són públics. No hi tens lliure accés, un usuari. Jo no puc dir, vull, diguem, transaccionar en aquesta blockchain de consorci, perquè no em donaran accés, perquè n'he de ser membre, perquè doncs, hi ha tota una sèrie de requisits per entrar, és només pels que en formen part. Per tant, no és tecnologia blockchain. Sí que creen un llibre de blocs, però és un llibre de blocs en el que no hi ha mineria, no hi ha aquests ingredients essencials de la blockchain. Alguns ho coneixen com a blockchain permissionada, d'altres ho coneixen com a tecnologies DLT, Distributed Ledgers. A mi m'agrada anomenar-ho Distributed Ledgers, perquè és una altra tecnologia, que no és blockchain, és una altra cosa. No tenim mineria. I perquè sigui considerat blockchain, és essencial la mineria, que és el model de negoci públic i lliure que hi ha, i open source, que hi ha darrere de la tecnologia blockchain. Una blockchain que no té això no és blockchain, és un distributed ledger, en tot cas. Val, aquí surt el que us comentava abans de l'initial coin offering. Ho hauríem de situar abans, a l'any 2016. El 2018 podríem dir que la tecnologia blockchain ja està madura. Hem desplegat ja la sofisticació màxima, que són les DAO. I, per tant, tenim aquesta capa que en diem Web3, aquest internet descentralitzat i distribuït, que permet no només intercanviar valor en el format de criptomonedes, sinó que també permet intercanviar contractes intel·ligents, permet crear organitzacions, permet crear mons virtuals, com els metaversos, amb identitats descentralitzades. Bueno, permet pràcticament tot el que ens puguem imaginar. Aquest internet descentralitzat, que és la blockchain en si, és el que en diem Web3. És doncs, totalment, diguem, sense intermediaris. És peer-to-peer. No ens cal un tercer que ens doni accés o que ens faci, diguem, l'operativa en nom nostre, sinó que nosaltres estem totalment empoderats per fer-ho directament. Això suposa, evidentment, un canvi de paradigma total, perquè doncs, molts serveis, molts negocis del món convencional queden una mica en entredit, a no ser que es reinventin i portin valor afegit, però poden arribar a ser imprescindibles. També hem de parlar de bretxa digital, evidentment, no? Però pels que són natius digitals, la tecnologia blockchain els empodera de tal manera que segurament farà prescindibles molts serveis que potser per una persona que no hi està tan avesada encara ho necessitarà, però implicarà que molts serveis d'avui s'hagin de reinventar quan l'adopció doncs, sigui realment més generalista o més massiva. Llavors, molt breument ara unes pinzellades sobre les principals eines blockchain que tenim per interactuar. Parlem bàsicament de quatre eines. Quatre, diguem, instruments que tenim per transaccionar amb tecnologia blockchain. Un és les transaccions. Transacció és qualsevol cosa que jo intercanviï amb un destinatari. Pot ser una transacció de criptomoneda, una transacció d'un smart contract, de creació d'una empresa, de proporcionar una identitat digital, qualsevol cosa que us pugueu imaginar que es pugui, diguem, enviar a un destinatari. Això és una transacció. Després tenim els tokens. Els tokens són... és moneda, però és una moneda pròpia a un projecte. És a dir, imagineu
No sé, poso l'exemple que us deia abans del node d'energia del CBCAT, en el que tenim doncs, un projecte de comunitats energètiques en el que doncs, els usuaris o els participants poden comprar i vendre energia en aquesta comunitat energètica de forma directa i ho faran via token. Aquesta moneda, que és pròpia del projecte, que és pròpia de la comunitat, li assignarem el valor que creguem que hagi de tenir aquesta energia. Per tant, és una moneda que el promotor del projecte omple de valor. Li dona doncs, les característiques. Aquesta moneda viatjarà o viurà en una xarxa blockchain. La nostra segurament viurà sobre Ethereum. Llavors, què vol dir? Vol dir que és una moneda que depèn, en certa manera, de la criptomoneda Ether, que és la d'Ethereum. Per què? Doncs perquè els fees o com es diu, les comissions de transacció les pagarem amb Ether, però la moneda pròpia del projecte tindrà les característiques que li donem nosaltres. Per tant, els tokens viuen sobre una blockchain amb una criptomoneda pròpia específica. Val? Després tenim la tecnologia dels safes. Els safes són, o l'eina, són dipòsits de custòdia. Us heu d'imaginar un safe com una caixa forta, en el que doncs, els usuaris o els participants asseguren, diguem, un valor compartit que alliberaran quan es donin unes certes condicions. Per exemple, imagineu-vos una campanya de crowdfunding que la volem fer a la blockchain. Doncs crearíem una caixa forta, un safe, i allà diríem, doncs, aviam, creem un token per aquesta campanya, li donem un valor de 10 euros, per exemple, o l'equivalent a 10 euros, i volem arribar a un fundraising, no?, aixecar recursos pel valor de 1.000 euros. Per tant, venem tokens a la comunitat o diguem, al públic. Doncs, quan podríem posar com a norma o com a condició per alliberar els fons i per fer servir aquests diners pel destí que haguem previst, comprar, jo què sé, no sé, medicines per Ucrània, el que sigui, vale? Aquests per valor de 1.000 euros, doncs podríem dir, alliberem aquests fons quan haguem arribat a aquesta condició, haver aixecat 1.000 euros. Llavors, automàticament passaria això. Quan aquest safe, quan aquest dipòsit de custòdia detectés que li han arribat prou altres compres de tokens fins al valor de 1.000 euros, alliberaria els fons i els enviaria al wallet del destinatari, que podria ser doncs, una ONG a Ucraïna, tal, tal. Val? Això és un safe, un dipòsit de custòdia. És un emmagatzematge, diguem, de valor que s'obrirà o que s'alliberarà un cop es compleixi una determinada condició. I després les DAOs que són aquestes organitzacions que viuen a la blockchain únicament i que ho tenen doncs, tot automatitzat en base a uns protocols i a una operativa prefixada. Doncs exemples d'això en tenim molts, o aplicacions de la tecnologia blockchain fent ús d'aquestes eines en tenim moltes. I veureu que el que una mica us repasso són coses per les quals tenim actualment intermediaris que ens ho fan. Però amb tecnologia blockchain podries perfectament desintermediar tot el que és el registre de la propietat. Es podria posar en un smart contract i es podria doncs, securitzar entre les parts en aquest contracte i crear un registre blockchain d'això. Temes de mobilitat i logística, tot el que és traçabilitat de rutes, traçabilitat de béns, els contractes entre els diferents diguem, agents de la cadena logística, tot això es pot implementar en tecnologia blockchain. Marketplaces,
de compra-venta. N'hi ha molts de marketplace compra-venta a la blockchain. És evident, no? Entre dos es posen d'acord en un preu, es fa la compra, i per què necessito un tercer que m'ho faci? Borses, crear borses per aixecament de recursos en base blockchain. Emissió de bons, poden ser bons oficials, d'exemples diguem, reals de governs que emeten bons en tecnologia blockchain hi ha. Al final, si tenim temps, us n'ensenyaré algun. Per tant, no és res que no estigui passant. Criptomonedes locals per promoció doncs, del comerç local o d'alguna activitat en context municipal. Temes d'identitat digital. La identitat digital en blockchain és molt interessant perquè permet actuar pel que se'n diuen claims. És a dir, tu pots segmentar la teva identitat i provar-la, però no de forma íntegra. Per exemple, què passa avui en dia? Si jo vull provar la meva identitat amb sistemes convencionals, he d'ensenyar el meu DNI. I potser, bueno, en el meu cas és evident, no?, que sóc major d'edat, però imagineu doncs, un xaval jove, no?, que just té 18 anys i vol doncs, entrar en una discoteca i li demanen el DNI. Però aquesta persona només ha de provar que té 18 anys. El personal de la porta no té per què saber ni el seu nom, ni on viu, ni qui és el pare, ni qui és la mare. Només ha de provar que té 18 anys. Això avui en dia en el món convencional no és possible, perquè jo he de fer un full disclosure, he d'ensenyar tota la meva identitat, però només provar una part de la meva identitat. Doncs amb tecnologia blockchain això és possible. Per què? Perquè la podem segmentar i podem provar de forma, diguem, fidedigna, en base doncs, a aquesta certificació, aquell aspecte de la meva identitat que he de provar. Temes de mercats energètics, com us comentava abans. Els NFTs. Els NFTs són el que se'n diu non-fungible tokens. Això ha revolucionat, aquests tokens no fungibles, han revolucionat el món de el que seria l'autoria o els drets d'autor o tot el que implica doncs, atribuir-se autoria d'alguna cosa, tant en el món artístic com en el món, diguem, de producció científica, literària, de més. Per què? Perquè, doncs, per exemple, un artista pot crear una obra d'art, tokenitzar-la, val? Dir que aquesta obra d'art equival a aquest token i vendre el token. Això és una manera de fer que l'obra d'art sigui única, però no és copiable d'aquesta manera, està tokenitzada. Permet a l'artista que la pugui vendre directament sense haver de passar per un tercer. Li atribueix l'autoria sense haver de passar per una autoritat, diguem, de registre d'autors o similar, o una patent o el que sigui. I fins i tot, portat al límit, també et permet crear art digital i tokenitzar-lo de forma directa. És a dir, podem tokenitzar assets del món real en format NFT, no fungible, i fer tota aquesta operativa que us deia, o crear-los directament en format digital i fer el mateix. Per tant, el món dels NFTs té molt potencial. I els metaversos. Metaversos, aviam, tots heu sentit parlar de metavers, és un món que em sembla que us en parlarem més endavant en aquesta formació també. Els metaversos no tenen per què estar a la blockchain, no? Hi ha molts, hi ha molts mons digitals, que bueno, són plataformes digitals que viuen diguem, fora de la tecnologia blockchain. Per exemple, Zara té el seu metavers, on l'usuari doncs, va, s'emprova aquesta roba no, digital i doncs, en treu doncs, els beneficis que en pugui treure, que és de dir, bueno, doncs, potser un descompte a les botigues o el que sigui, no, per haver fet com de model de la nova promoció de roba d'aquesta marca. No? Què passa amb aquests metaversos no blockchain? Que el valor que tu puguis
generar depèn d'una entitat central, en aquest cas, doncs, aquesta botiga de roba, no? Si aquesta botiga decideix tancar el metavers i tu no has fet el bescanvi d'aquest valor que hagis pogut generar, el perds. Per tant, els teus valors, els teus actius en aquest metavers no són segurs perquè estan subjectes a la política d'una empresa. Què passa si en lloc de participar en metaversos propietaris, participem en metaversos públics, descentralitzats, basats en blockchain? Doncs que els nostres actius són segurs. Si jo participo, doncs, per exemple, en Decentraland, que és un metavers en blockchain, puc crear, doncs, per exemple, stake, no?, que se'n diu, que és valor pels meus avatars, doncs fent uns dissenys o fent, bueno, el que sigui, que a mi m'interessi generar en aquell metavers. I vendre-ho directament a la comunitat o intercanviar-ho amb altres usuaris, com sigui. Tot el que jo tingui de valor en aquest metavers no està en risc. Per què? Perquè aquest metavers pertany a la comunitat, no pertany a ningú en concret. Aquest metavers no es morirà mai. Es pot valuar o infravalorar, però no desapareixerà. Llavors, els metaversos en blockchain són valor segur. Val. En la propera hora veurem exemples per il·lustrar aquestes eines, val? Que crec que és important per acabar de una mica entendre, doncs, què són aquestes eines. I ara em queden 4 minutets que abans de la pausa... No, hauria de parar aquí i després fer la segona part, perquè us volia ensenyar en temps real una cadena blockchain, us vull ensenyar un mercat blockchain, bueno, us vull ensenyar diverses coses des d'internet, que ho faré després. Et sembla, Jaume? Sí. Lluïsa, si vols, fem... ja... unes preguntes, si et sembla, ho fem ara, fem la pausa i després ja continues. Val. Una pregunta és, es podria fer una herència en blockchain? Sí. Val. Sí. Jo, de fet, la meva ho és. Serveixi com a exemple. Perfecte. Sense haver d'anar al notari. Llavors, el que fas és deixar el hash de la transacció, val? I les dades de la blockchain on està, a qui correspongui. Val? Perfecte. Ho trobaran, doncs, bueno, s'ho trobaran allà on s'ho hagin de trobar, però aquestes dades estan, doncs, en una transacció, donant el hash és suficient. Una altra pregunta. Com es pot accedir a l'utilitat dels smart contracts com a administració o com a particular? Accedir a la utilitat. Un smart contract és codi. Vale? Un smart contract són línies de codi que automatitzen alguna cosa. Poden automatitzar la creació d'un token, una identitat. Llavors, bàsicament, el que tu visualitzes l'smart contract com a resultat, com una acció, podries, doncs, visualitzar un token en el wallet, però com a usuari la visualització és diguem, via una interfície, perquè l'smart contract el farà un programador. No, l'usuari no escriu smart contracts. Els smart contracts són codi, per tant, els visualitzarà des d'una interfície. Perfecte. Una altra pregunta és, què aporta tenir un grup de màquines competint per tancar un bloc de dades? El resultat de qualsevol d'ells no seria el mateix? És a dir, més enllà de la competició per ser el primer i tenir la comissió, no ho acabo d'entendre. La competència és justament perquè el protocol és descentralitzat. És a dir, si no hi hagués competència, i hi hagués, per exemple, una assignació a dit, el que passaria és que això deixaria de ser descentralitzat, perquè
A part de que es podria ser atacat. Llavors, el fet de tenir totes aquestes màquines competint de forma simultània vol dir que la xarxa està en tot moment securitzada per aquest gran volum computacional. Que, en canvi, si féssim una assignació a dit de miner 1, ara et toca tu el bloc, miner 2, ara et toca tu, tindries només aquella màquina funcionant per aquella, per aquell bloc en concret. Cosa que fa que no sigui descentralitzat i cosa que també fa que no... És a dir, la simultaneïtat de que el llibre de transaccions està en totes les màquines en temps real i en tot moment, només es pot fer si hi ha aquesta, diguem, competició, perquè si no, no hi hauria l'incentiu com per tenir les màquines funcionant a la vegada fent la mateixa feina. Una altra pregunta diu, una blockchain no és una DLT? Una blockchain és una derivada de la DLT. Val? Les DLTs, les Distributed Ledgers, són un grup de tecnologies distribuïdes. Dintre aquestes distribuïdes hi ha blockchain que, a més, és descentralitzada. D'acord. Una altra pregunta. Un smart contract es pot inscriure al registre de la propietat? El codi, sí. Val. A veure, els actors d'una transacció blockchain, emissor i receptor, han de formar part de la mateixa xarxa blockchain? Sí. Imprescindible. Val. Sí, perquè les transaccions circulen dintre la mateixa xarxa blockchain. No són intra-blockchain, sí. Una pregunta diu, m'agradaria saber què és una blockchain perquè encara no s'ha explicat. S'ha començat la casa per la teulada. Una definició ràpida de blockchain? Doncs és una tecnologia... bueno, tinc la sensació que ho he dit, però almenys com jo ho explico, és que és una tecnologia en la que en lloc d'un gran servidor que construeix una base de dades, com podria ser... Imagineu-vos Microsoft, en el que jo hi tinc una base de dades com podria ser un Access, no? I Microsoft em proporciona aquest llibre distribuït. I després, diversos usuaris, no? El Jaume, jo, qui sigui, anem introduint dades en aquest llibre Access. En lloc d'això, el que tinc és molts ordinadors que construeixen de forma simultània un llibre de transaccions que no és de ningú, que és de tothom, i en el que doncs, qualsevol usuari hi pot participar, no només els que tenen la ruta d'accés a aquest llibre Access que posava d'exemple. Perfecte. Bueno, fem unes preguntes més. Estan arribant bastantes preguntes. Mirarem de respondre-les també per escrit. Fem un parell més i fem la pausa, d'acord? Molt didàctica l'explicació. Quin futur té BTC i altres blockchains Proof of Work amb les regulacions futures de la Unió Europea? Suposo que ho diuen efectes d'energia, de consum energètic? Entenc que sí. Bueno, el futur és que estan fent el canvi cap a Proof of Stake. Val? Per tant, la conscienciació de consum energètic és clara. Aquesta competició, no? Pels que no estan massa al cas d'això, aquesta competició entre ordinadors o entre servidors per construir els blocs té un gran consum energètic, com és evident. I s'estan virant cap a altres protocols de consens més econòmics, com ara el Proof of Stake, que són doncs, diguem, necessiten menys energia per funcionar. Ethereum ja el té implementat i Bitcoin suposo que ho farà també. Perfecte.
Fem l'última. Han sorgit bastantes preguntes sobre el tema de l'herència. No sé si després tindràs uns minutets per respondre per escrit durant la pausa, no ho sé. Si no, després mirem a veure com ho tractem. Podem engegar la segona part amb preguntes, eh? Cap problema. Jo crec Estan arribant, la gent s'anima i estan... No, doncs... Ara n'hi ha 15 dependents, vull dir que... Doncs comencem la segona part amb preguntes, perquè crec que és més important això. De fet, demà tindran una sessió d'exemples. Per tant, és més important respondre preguntes i jo crec que també és bo que us ensenyi en temps real què és una transacció, què és un token, val? Perquè això no ho veureu demà, i si em queda temps faig algun exemple, si no, no. Ja està, jo ho faria així. Val, doncs fem això, 5 minuts de pausa i continuem amb algunes preguntes i amb el que ens hagis d'explicar. D'acord, doncs quedem d'aquí 5 minuts. Molt bé. Fins ara. Fins ara. Doncs continuem amb la segona part. Responem, si vols, Lluís, algunes preguntes més. I bueno, si en queden algunes, ja, si de cas, ja ho faré també per escrit, perquè si no, ara veig que n'hi ha 18 pendents per respondre. Podríem estar aquí tota l'hora. Fem això, algunes més, i després també expliques el que has comentat abans i jo també aniré responent per escrit les que pugui. Diu, per què aquesta tecnologia blockchain no es pot hackejar i és tan segura? Per la descentralització. És a dir, com he comentat, hi ha molts ordinadors... molts servidors treballant en simultani, securitzant transaccions i creant blocs. Doncs, en el cas de Bitcoin, el poder computacional és brutal, perquè seria l'equivalent a més de 10.000 ordinadors enormes, no? Treballant de forma simultània. Un atacant hauria de tenir, com a mínim, la meitat més un d'aquest poder computacional per poder segrestar la cadena de blocs, per poder, doncs, interferir. I això és impossible. D'acord. Pregunten, quina validesa legal tindria l'herència que has comentat? Jo crec que tota. Bueno, us explico el meu cas. No sé si coneixeu el document de voluntats anticipades, crec que es diu, del CatSalut. El CatSalut té un document en el mèdic, diguem, o de salut, en el que tu pots dir quines són les teves voluntats anticipades, cas de malaltia, cas de mort, i l'han de signar dos testimonis que no poden ser de la família. En aquest cas són dues amigues meves. Doncs jo he aprofitat aquests dos testimonis que van signar el meu document i, per altra banda, els hi he demanat de que cadascuna té una còpia de la transacció on hi ha el meu testament. I en aquest document també hi ha les instruccions de com accedir-hi. Llavors, elles hi poden accedir a veure què és el meu testament. I quan arribi el moment, tenen indicacions de donar-ho a qui correspongui. Val. En el mateix, relacionat amb el mateix, pregunten el valor legal que tindria en un procediment judicial, per exemple. Total. Total. Vull dir, és la meva voluntat per escrit davant de testimonis. Total. És com el document de voluntats anticipades del CatSalut. Si allò té valor, això té valor igual. Per què? Perquè, doncs, hi ha testimonis, està per escrit, no, està provat que és meu, no té cap dubte. I aprofito aquí perquè crec que estaria molt bé, és una idea de projecte per la Generalitat, crec que estaria molt bé que hi hagués, com hi ha aquest registre de voluntats anticipades del CatSalut, estaria bé que hi hagués un registre de voluntats anticipades, però de forma, diguem, de patrimoni o com es digui, i que pogués ser així, gratuït, en el que tu, pues, registres les teves la teva herència, les teves voluntats en un smart contract, en una transacció a la blockchain, i
i ja està. I uns testimonis en tenen les claus d'accés, quan arribi el moment ho donen a qui correspongui i llestos. Però això seria un projecte xulo i útil per a la societat. No, no cal anar al notari, que està calés. De fet, relacionat amb el mateix... Ho sento, però... Sí, diuen... Com quedaria registrada aquesta voluntat d'herència al registre estatal o central de testaments? Com quedaria registrada? És que potser no ha de quedar registrada. Vull dir, a veure, un document escrit i signat és tan vàlid com un document registrat a no sé on. Vull dir, evidentment, no I cal. Si la, i, sí. I si la volguessis modificar, podries... Hi ha una pregunta que... Si vols fer una modificació... Si vols modificar, has de donar, diguem, la versió actualitzada als teus testimonis. Si jo vull modificar el meu testament, doncs contactaré els meus dos testimonis i diré, mira, ara la transacció és aquesta, perquè he canviat d'opinió, saps? Si ho he modificat. Ja està. Perfecte. Val. Una altra pregunta diu, existeix la possibilitat de presentar avals amb tecnologia blockchain en contractació pública? Si és possible, existeix aquest servei? Poder-se fer es pot fer, i és un molt bon punt perquè és molt interessant. Fora molt interessant poder-ho fer així. Jo no en conec casos, però poder-se fer segur que es pot fer. Interessant, sí, molt. Molt bona observació i no conec experiències. Però interessant estirar aquest fil, eh? No sé qui ho ha dit, però sí. Val. Aquesta descentralització de miners i, per tant, funcionament paral·lel de computació suposa una despesa energètica molt gran en cas d'expansió d'aquesta tecnologia? Sí, és el que dèiem, que, clar, tants ordinadors en funcionament sempre, 24 hores i en simultani i tal, clar, és molta energia. D'aquí que doncs, els canvis, de, com que això ha crescut, la tecnologia ha crescut tant, doncs les blockchain, amb conscienciació diguem, ambiental, fan un canvi de protocol cap a protocols menys consumistes en termes energètics i s'estan passant al proof of stake, que doncs, no implica la resolució d'aquest puzzle matemàtic, sinó que implica una... seria com aportar un aval. Val? Això que dèiem, els participants, els miners, aporten un aval, que has de ser, si actuessin de forma fraudulenta, perdrien l'aval, dit de forma senzilla. Eh? Llavors, no hi ha aquesta necessitat computacional que dèiem. Val. Una altra pregunta, com pots demostrar l'autoria d'una obra, llibre, etc., mitjançant blockchain? Val. A veure, parlem d'una obra... Bueno, parlo dels dos casos. Una obra física, per exemple, imagina't que jo he escrit un llibre i, o un quadre i me'l vull atribuir. Pues, en lloc d'anar a l'oficina de registre intel·lectual, no? Propietat intel·lectual, doncs el que faria és aportar una prova d'allò. Pues, si és un llibre, pues, seria, per exemple, una foto del llibre, tot el text del contingut, no? Tot el que siguin proves que en demostrin l'autoria, ho registraria en una transacció, val? Que aniria doncs, per la qual jo en tindria les dades i, per tant, demostra doncs, que en soc la propietària d'aquella transacció i del seu contingut, perquè és que si no tinc les dades de la transacció, vol dir que no la he emès jo. Val. Fan una pregunta genèrica que diu ara mateix, on s'accepten els smart contracts? A on s'accepten? És que un smart contract no és que s'hagi d'acceptar. Un smart contract és com un executable que està dintre d'una aplicació, d'un wallet, i és el que fa funcionar aquella aplicació. Un smart contract no és un... És que aquí confon molt la paraula contract, no? No és un contracte amb línies de text. És un codi que fa alguna acció. I, per tant, s'accepta en el sentit de que forma part d'un aplicatiu
que si doncs accepta aquell aplicatiu per fer, no sé, el que sigui, doncs l'smart contract hi va implícit. Per exemple, un cas que a mi m'agrada bastant, efectes d'il·lustrar l'smart contract. Als Països Baixos hi ha molta, molta tecnologia blockchain de la mà del govern, molta. Em sembla que és Eindhoven, que les subvencions de vehicle elèctric, vale, les fan en blockchain. Us explico com. És un smart contract. Val? El govern, em sembla que dona una ajuda de 5.000 euros per la compra de vehicle elèctric. I això és que tu has de provar, em sembla que és posterior a la compra, que t'has comprat el vehicle elèctric, val? Aportes el que et demanin d'informació. Hi ha una aplicació d'intel·ligència artificial que valida que aquesta informació sigui suficient, sigui l'adequada i tal. Si és així, envia una transacció de forma automàtica a un safe, a un dipòsit d'aquells de custòdia que us deia, i aquest safe executa l'acció d'enviar-te aquests 5.000 euros d'ajuda, tokenitzats. Tokenitzats, que vol dir que els hauràs de bescanviar a posteriori. No t'envia 5.000 euros, sinó que t'envia com un cupó per valor de 5.000 euros. Això és un smart contract, aquest automatisme que està dintre aquest aplicatiu del govern per rebre l'ajuda. Per tant, un smart contract no és un document. És un executable dintre un aplicatiu que fa que passi una determinada cosa. Potser s'entén més bé així. Gràcies. Jo, si pots continuar, diguéssim, amb el que tenies previst d'ensenyar, jo sí, de casa, perquè hi ha moltes preguntes pendents i si no estaríem tota la sessió. Vale. Si de casa al final, si queda temps, doncs fem algunes preguntes. Jo aniré també intentant respondre per escrit, a veure si podem fer-les totes. Vale. Doncs, a veure, això és... Vale, començo per aquí. Això és el que se'n diu el Coin Market Cap. Aquesta és una pàgina que està bé de tenir present perquè et situa una mica on estan les principals blockchain públiques del moment. Vale? N'hi ha de l'ordre de 1.000, eh? Per tant, aquesta llista és molt llarga. Aquí són totes. Seria com un mercat de cotització. La primera és Bitcoin. El preu al que s'està comprant Bitcoin és de 29.000 euros, la moneda. Per tant, normalment el que s'envien són fraccions de moneda. Val? Aquesta és la capitalització de mercat. La capitalització de mercat vol dir el valor que té aquesta xarxa. I el valor que té aquesta xarxa no és el volum. No és el volum de les transaccions que s'han enviat, ni molt menys. Això és de forma molt senzilla, eh? Estic simplificant a tope perquè se m'entengui. Vindria a ser com l'equivalent dels fees de les comissions que s'han enviat des del moment zero. Bilions. Això vol dir lo gran que és la xarxa. Per tant, ens dona la dimensió una mica del que necessitaria un possible atacant per, diguem, per violar la xarxa Bitcoin, no? Impossible. Ethereum, bueno, és més nova, és de l'any 2013, per tant, té menys capitalització de mercat, però ja veieu per on anem, no? I així, doncs, podríem anar seguint la llista. Vale. Llavors, si jo vull iniciar-me amb blockchain, el que primer he de tenir és un wallet. He de tenir un wallet. Primer el que hauré de fer és comprar criptomoneda, perquè si no, no puc fer res. Si no tinc una mica de fuel, no?, per fer transaccions, no podré fer res. He de pagar aquestes comissions als miners, he de fer... Potser hauré d'enviar doncs, moneda o no.
però necessito una mica de criptomoneda per funcionar. Llavors, el que primer hauré de fer és anar a un exchange, vale? A una casa de canvi. No m'agrada donar noms, però bueno, com que sempre m'ho acaben preguntant, ja us ho dic ara, les més recomanables doncs, potser és Coinbase, per exemple. Vale? Si anéssim a Coinbase, vale? És una casa de canvi on el que tu fas és li poses els teus euros, val? I compres pues, Bitcoin, compres Ether, compres el que calgui per començar a funcionar. Molt poc, perquè només hem de pagar comissions. O sigui, pel valor de 10 euros en tens per molt temps, val? Si només el que vols és fer una transacció, per exemple, de dades, sense haver-hi de posar moneda. Un cop tens aquest líquid, no? Aquesta criptomoneda, el que l'has de fer és posar-la al teu wallet. Has de fer un wallet. Val? Jo el tinc aquí a punt. Vale? Ara esteu... Bueno, no sé, em sembla que ho faré en versió web, que es veurà més bé. Un dels wallets més confiables és MetaMask. Vale? Tu pots baixar per l'aplicació o l'extensió per ordinador o per web. Vale? I el que hauríem de fer llavors és emportar-nos la criptomoneda que hem comprat a la casa de canvi, emportar-nos-la al nostre moneder. No la deixeu mai a la casa de canvi. No deixeu que us ho gestionin ells amb el seu wallet. Emporteu-vos el vostre wallet. Vale? Per tant, ens crearíem un wallet amb la cautela de que un wallet, que la tecnologia amb tecnologia blockchain no funciona amb passwords i recupera el teu password i tot això. Funciona amb claus públiques i privades. Si perdeu la clau pública i la privada del vostre wallet, heu perdut els fons. Vale? Per tant, aquí això necessitaria una sessió, diguem, en si mateixa, per la importància del que és, però amb blockchain no existeix això, recupera el teu password. Vale? És tot, funciona amb claus públiques privades i no hi ha forma de recuperar-ho. Per tant, tota importació, exportació de wallet, el que sigui, necessita d'aquesta clau pública i privada i s'han de securitzar, s'han de guardar en lloc segur. Va? Per tant, i no hi ha forma de recuperar-ho. Per tant, molta cautela a l'hora de treballar en fons blockchain que utilitzen aquesta tecnologia. Vale. Un cop tens el wallet, llavors ja pots començar a transaccionar. Imagina't doncs, que ens hem creat un wallet MetaMask i tinc una mica d'Ether per començar a fer transaccions. I doncs imaginem-nos que vull fer pues, el que vaig fer en el meu moment. Jo no he enviat, no vaig enviar criptomoneda a ningú, senzillament hi vaig posar contingut, dades, no? En aquest cas, pues, la meva, el que hauria de ser la meva herència, i això està en una transacció blockchain. Vale, anem a veure transaccions ara. Això és un explorador d'Ethereum, que se'n diu Etherscan. En aquest explorador veig en temps real l'activitat de la xarxa. Val? Aquí en una banda veig els blocs que es van creant. Veieu que són correlatius en el temps, que es van crear doncs, fa 9 segons, 21 segons. En Ethereum un bloc es crea més o menys cada 15 a 20 segons. En Bitcoin es crea cada 10 minuts, molt diferent. Això depèn doncs, una mica del que estigui establert en el protocol. I aquí veig transaccions, les últimes transaccions. Val? Sí. Bueno, aquestes són les últimes. Anem a veure una transacció, perquè us feu idea de què és una transacció blockchain. I després intentarem buscar transaccions que tinguin un token i una transacció que tingui un smart contract. Així visualitzeu les eines que anava dient. Me'n vaig aquí a la transacció. Tota transacció té un transaction hash, val? Que és com l'identificador de la transacció. Les meves amigues, les que em fan de testimoni, tenen això. Tenen el transaction hash. I ja està. I elles saben que anant a Etherscan, que és un visualitzador públic de transaccions, amb aquest transaction hash, veuen, val, el contingut del que va ser en el seu moment la meva transacció per
posar el contingut de l'herència. Llavors, això es copia, no? I s'enganxa. Per exemple, si volguéssim veure aquesta, doncs aniríem aquí, no? I ens donaria aquest mateix resultat en aquest visualitzador, en aquest explorador. En concret, aquesta transacció em diu que va ser exitosa, que està inclosa en el bloc tal, que té dues confirmacions de bloc, que vol dir que té dos blocs per sobre, per tant, que està totalment confirmada, el segell de temps, quan es va fer, qui la va fer, que surti aquí un nom, un pseudònim, això és que això és un miner. Normalment el que surt és un compte. Només els miners tenen noms. Surt un compte, d'aquest miner a aquest compte. I justament hem anat a topar amb la transacció que pagava els fees. Per tant, aquest miner s'envia els fees del bloc en el seu vault, en la seva caixa forta, de recollida de fons de blocs, de fees. Això és el valor. Doncs mira, ara veurem què s'ha pagat per aquest bloc. S'han pagat $53, no és gaire, barat aquest. Ha tingut un fee, un cost de 1,29, és bastant car el fee. Normalment són cèntims, aquest és, no sé per què és car. I també té un preu de gas. Això del gas és una mica més complicat. Això és una mica costos computacionals i això és fee de miner, per dir-ho senzill. O sigui, pagues dos fees quan fas una transacció. El fee pel miner i el fee pel gas, que és per pagar els costos computacionals. Llavors, aquí no es van enviar dades, es va enviar valor, que és l'equivalent a $53, però en moneda Ether. Es va enviar valor, no té dades. En la meva transacció de testament, aquí surten dades. I surten dades en un format llegible per la blockchain. Està escrit en un format especial. Llavors, quan la meva hereva única, la meva filla, ho vulgui veure, haurà d'anar a un lloc web per convertir les dades, diguem, d'aquí, que no són llegibles, diguem, en llenguatge convencional, i haurà de convertir-ho. Però bé, això és res, és fàcil. És anar a un web i convertir d'ASCII a HEX, ja està. I ja està. I això és el que hi ha en aquesta transacció. Anem a veure una altra, a veure si en trobo alguna que sigui... aquesta també és de valor. Anem a mirar amb aquesta si hi ha un smart contract. Aquesta, transaction hash. Això és un altre miner. Espera, no vull de miners. A veure què hi ha aquí. Mira, aquesta no ha passat. Aquesta no ha entrat al bloc. Per què? Perquè, mira, aquesta porta un contracte i resulta que en el processat del bloc es va trobar un error en el contracte. I llavors la transacció es reverteix, no entra. Aquesta el que estava fent era, d'un usuari amb el seu compte, ja veieu que ningú sap qui hi ha darrere. Per tant, si no tens el hash de la transacció, i que t'identifica a tu, ningú sap que allò és teu. D'aquí que, per exemple, els meus testimonis saben que el que hi ha darrere aquella transacció és meu perquè sóc jo que ho he proporcionat, però si no, ningú té el hash d'aquella transacció que em vincula a mi. Llavors, això va d'un usuari a un contracte. Sabem que és un contracte perquè em diu que així, aquí, que és una moneda estable. I diu que s'ha trobat un error de contracte i no s'ha pogut executar. Ha tingut un fee de 1,57. Aquest fee el trobo més adequat perquè un contracte, clar, s'ha d'executar, té més cost que només enviar dades. Quan envies dades són 30 cèntims, més o menys.
però per un contracte hi ha un quadre més que sigui 1,57. El que trobo cas és el fi de l'altre. I aquí és el valor del gas, vale? Dels costos computacionals. Aquí, vale, què em surt? El detall, bueno, dels fees. I aquí, pues, podria veure el contracte. Bueno, és un contracte curt perquè, com que ha fallat, no surt, suposo, la part d'error. Em surt el mètode i tal. I aquí veiem les dades de contracte. Val? Això, clar, és, tot és pseudònim. Jo només, no sé qui ha enviat aquest contracte. Jo el que sé és que hi ha un contracte, en aquest cas fallit. I, per tant, algú que es vulgui dedicar a explorar transaccions podria saber exactament els contractes que s'estan enviant a la blockchain i que s'estan implementant, però no sap mai qui hi ha darrere, perquè tot va amb comptes, no? Per tant, per això diem que la tecnologia és privada, és pseudònima. Només qui tingui el teu compte sabrà que allò és teu. Llavors, com a bones pràctiques, jo us recomano de crear-vos un compte. Això passa pràcticament de forma automàtica cada vegada que obriu el wallet, però no és bona pràctica professional d'utilitzar el mateix compte per tot. Això té diguem, la contrapartida de que has de portar-te una fulla Excel, no?, on tens els teus comptes i on una mica dius què has fet en cadascun. Però és per evitar la traçabilitat. És a dir, les meves testimoni, quan entren en el transaction hash, si és que hi entren mai, per veure el testament, veuen d'aquí, veuen el meu compte, el meu pseudònim. I aquí ho he enviat. Vale? Ho he enviat a un altre compte meu, vale? Que és el que jo he dit, que és el de, diguem, el de testament, per dir-ho d'alguna forma. Vale? Els dos són meus. Llavors, mai utilitzo aquests comptes per res més. Per què? Perquè si no, les meves testimoni, que tot i que els he dit, tinc tota la confiança del món i cap problema, però em podrien traçar tota la meva activitat a la blockchain. I tampoc cal. Llavors, bueno, que ho comptes per cada cosa, no? Però, bueno, cal tenir-ho en compte per aquesta visibilitat que hi ha un cop t'atribueixen la teva identitat a un determinat compte, val? Bueno, doncs això una mica us dona... M'agradaria trobar un contracte, però tampoc és plan aquí d'anar buscant... Aquest podria ser-ho. Sí, bueno, és un altre mètode. Són contractes curts. Ens podríem trobar amb un contracte llarguíssim aquí, que està ara amb el format, diguem, amb un format, diguem, llegible per la blockchain, no? Llegible per Solidity, i després hauríem d'anar a convertir-lo, si volguéssim saber el contingut exacte, hauríem de convertir-lo en un conversor d'inputs, diguem, val? Que això és senzill. Però bueno, era perquè veieu una mica com és una transacció i com s'explora. Ja us dic, bueno, hem vist una mica transacció econòmica, transacció de contracte, i no m'entretindré ara a buscar gran cosa més, però bueno, us feu una mica la idea de com va. Llavors, no sé si voleu fer més preguntes, ho passo a explicar exemples d'una mica d'aquestes quatre eines que he comentat. No sé, Jaume, com ho vols fer. Queden 20 minuts. Si vols, explica alguns exemples i deixem un marge de 10 minuts així per preguntes. Em van arribant, jo vaig contestant algunes per escrit, però el tema de preguntes i respostes podríem estar una hora i potser ja. Tampoc és el que volem fer. Vale. Val? A veure, transaccions, per exemple... És que en tinc tantes que no sé, com que només em vull triar un parell de cada. Aquest és interessant, potser. Tots són exemples reals, eh?
que, diguem, portats a terme. Això és el boletín oficial de l'Estado de la República Argentina. El govern argentí havia rebut diverses acusacions de que havia alterat el contingut dels boletins oficials, vale? Per corrupció i tal. Llavors, han instaurat la bona pràctica, diguem, de que cada emissió del butlletí la securitzen amb una transacció blockchain que porta doncs, el seu segell de temps i que per la qual es garanteix que el contingut no s'ha vist alterat. Vale? Això és una simple transacció que prova doncs, que els continguts són autèntics. I d'aquesta manera doncs, eliminen aquesta corruptela, no? De la que estaven acusats. Una cosa semblant, per exemple, el govern de Viena. A Viena, no per corrupció ni molt menys, però amb un diguem, esforç de transparència de cara al ciutadà, el que fan és que cada paquet, de cada dataset de dades, diguem, de fruit de l'estratègia d'Open Government del govern de la ciutat, doncs li associen un timestamp, un segell de temps, i el publiquen per demostrar doncs, que aquell conjunt de dades que s'ha fet públic doncs, no ha estat alterat i és fidel a les dades originals captades per els mecanismes IoT i de més. Per tant, que no hi ha hagut manipulació de dades. Temes, per exemple, interessants de tot el que és currículum acadèmic. A Melbourne, tot i que no hi ha tràfic, diguem, de currículums, d'expedients acadèmics, però com a forma per provar l'autenticitat d'un expedient acadèmic, doncs li associen una transacció, un hash, i de fet també d'aquesta manera el fan exportable, no? De manera que l'alumne el pot, només amb el hash, pot exportar el seu currículum a un possible, diguem, una possible empresa que el vulguis contractar o com sigui. És una manera també de fer-ho més extensiu i que no sigui doncs, l'organització, per exemple, acadèmica, si fos el cas que volgués fer un màster i que hagués de validar doncs, l'expedient acadèmic i demés, que hagués de, així no han de contactar la universitat, sinó que ja tenen aquesta certesa en base a aquest certificat blockchain d'aquest expedient. Bueno, aquests són bastant semblants. Aquest de Sierra Leone, aquest és interessant, va de vot digital. Aviam, no, hi ha hagut molts intents de fer votació en blockchain. Vale? Tècnicament és possible, però no s'ha implementat encara enlloc. El que sí s'han fet són coses híbrides. Per exemple, aquí Sierra Leone, de la mà de Nacions Unides, que Nacions Unides és molt, molt actiu en tema blockchain, el que van fer és portar la votació en paral·lel. És a dir, la votació es feia de forma física en la, diguem, oficina electoral, però en paral·lel portaven un registre blockchain de cada vot per provar bueno, que els totals eren iguals, no? I d'aquesta manera doncs, que no hi hagués corrupció. Per tant, blockchain utilitzat com a fórmula per no per donar validesa a l'acció, diguem, tradicional. Aviam. Aquest és... Aquest també és interessant, a Dubai. Dubai, el govern de la ciutat, ha creat un registre en blockchain per tot el que és cotxe de segona mà. Vale? Per tant, en aquest registre hi ha l'històric del que li ha passat en aquell cotxe. Des de si ha tingut reparacions, si s'ha fet un manteniment, tal, tal, tal. Tot l'històric està en el registre blockchain. Llavors, quan un propietari d'aquest cotxe el vol vendre, el destinatari té la certesa i l'històric, no? Amb certesa, d'aquest cotxe, sense haver doncs, de fer-lo fer peritar o d'haver, saps? Perquè ho té tot
ho té tot tracejat i, a més, de la mà o supervisat per un govern. Perdona, Lluïsa, sí. Comenten que, no sé si tu estàs mostrant en pantalla el llistat de trans... És que diuen que no es veu, que sembla que estiguis parlant d'una altra cosa que no correspon. Ah, sí? No ho sé, hi ha moltes preguntes al respecte. Ara, estàs mostrant un llistat d'Etherscan? No. Doncs si pots... Doncs no sé tornar a compartir, s'haurà quedat penjat. Ara, sé que haurà quedat penjat, doncs. Espera. Sí. Llàstima, perquè... Ara sí? Ara sí. Però ara no se'm mou, no se'm mou la pantalla, a mi, ara. A veure... Ara se m'ha quedat a mi... Ara. Ara sí. Vale. Vale, us deia aquest de Dubai, del cotxe de segona mà. I, per exemple, aquest és a Nevada, on el govern, tot el que són certificats de, bueno, de naixement, de casament, de tot això, ho fan a la blockchain, vale? També més barat i més públic, si tu vols, no? Vale. Anem a veure algun exemple de tokens. Vale. Tokens, aviam. Això són molts exemples de monedes digitals, diguem, però moneda blockchain, en diferents països i en diferents contextes. Per exemple, aquest és el de les Illes Barbados, penso. Aquest és el de les Marshall Islands, en el que creen una moneda digital, però en blockchain, vale? Tokenitzada. D'aquests n'hi ha bastants. El potser més interessant és el cas de Suècia. Suècia ja són molt digitals, ja de per si. La moneda, diguem, en paper pràcticament no existeix. I tenen una moneda que es diu e-krona, que és moneda digital, que està en circulació, però que està basada en blockchain. No és la versió digital senzillament de la moneda fiat de la corona, sinó que és un token. El cas dels Petros, no sé si us sona, va sortir bastant a les notícies. El Maduro, en el seu moment, va crear un token pel país que havia, diguem, que li havia donat valor en petroli. Vale? Llavors, això va acabar molt malament perquè, clar, doncs el món del petroli se li va posar en contra dient, escolta, com pots... utilitzar el nostre bé per donar valor a un token que no és res, no? O sigui, estava com... ara em surt la paraula. No desincentivant. Estava traient valor al petroli, no? Fent amb aquesta acció. Llavors va durar molt poc temps. Què més? Aquest. Això és a Nacions Unides, altra vegada, on es veu, aquí és la tokenització dels vouchers, dels cupons als camps de refugiats. És a dir, els camps de refugiats, doncs els refugiats reben cupons que valen, doncs, tenen un bescanvi per alimentació o per roba o pel que sigui. Llavors, per evitar el frau i també la corrupció i també l'usurpació, no?, d'aquests cupons, el que ho han fet és tokenitzar-ho, de manera que, doncs, amb un QR, cada QR, doncs, és un token que té, doncs, que val per, jo què sé, paquets d'arròs, pel que sigui, no?, i d'aquesta manera ho associen a la identitat dels refugiats, que per cert no en tenen i que els hi donen a través de l'iris de l'ull, per associar-ho, doncs, a la persona. I d'aquesta manera queda tot, diguem, securitzat, tant l'assignació del cupó a qui correspongui com
com el contingut i el i ser-ne beneficiari. Bueno, aquests crec que me'ls saltaré. Aquest és el que us deia abans del cotxe elèctric al Regne Unit, als Països Baixos, al municipi de Den Haag, que ho fan tokenitzant aquest ajut de 5.000 euros. I n'hi ha d'altres d'aquests. Però bueno, passo a... Com que no queda gaire temps, passo a algun exemple de SEF, de dipòsit de custòdia. A veure... Aquest està bé, potser com a únic exemple d'això. Això és el Japó, el municipi de Japó, en el que el govern d'aquest municipi el que fa és com una campanya de crowdfunding per recaptar fons per regenerar un parc. Vale? No tenien prou fons i volen, bueno, l'ajuda del ciutadà per revitalitzar aquest parc, per regenerar-lo i demés. Llavors engeguen doncs, com una mena de campanya de crowdfunding basada en blockchain i, per tant, en un dipòsit de custòdia. I la gent compra tokens. Compra tokens per ajudar a regenerar aquest parc. Com a contrapartida, el govern el que els ofereix és, per exemple, doncs, aparcament gratuït uns dies o per unes zones o com sigui, algun descompte en equipaments municipals, etc. És a dir, tu compres o fas aquesta aportació i hi ha una contrapartida en base a un cupó o un token, no?, que és bescanviable per un servei municipal. I d'aquesta manera, doncs, mira, és un win-win en el que el municipi obté fons per regenerar aquest parc i, doncs, com a contrapartida, dona una contraprestació en serveis municipals. Bé, això és, crec que exemplifica bé els tokens. I en quant a DAOs, a veure, algun exemple així senzill. Aquest de Nacions Unides, potser. Nacions Unides, dintre la secció de, com en diuen, el Secretariat de Canvi Climàtic, em sembla que en diuen, tenen una organització, han creat una organització per l'intercanvi de crèdits de carboni. És a dir, els països de Nacions Unides que participen en això compren i venen crèdits de carboni en base a aquesta DAO, aquesta organització que té doncs, el seu propi funcionament, té doncs, el seu consell, diguem, rector o consell de direcció. Tot està automatitzat. Per exemple, doncs, com han de ser aquestes compres, aquestes vendes, quan es poden fer, els imports i demés. I doncs, hi ha com un mercat de crèdits de carboni entre països doncs, que són doncs, molt emissors i els països que no són tant. I d'aquesta manera doncs, aconsegueixen una mica de finançament per països que de l'Àfrica i demés, que no són emissors de carboni i que doncs, poden vendre els seus crèdits, diguem, de no emissions i que els compraran països més contaminants. I diria que aquest, per exemple, interessant, com a segon i últim, això és Zug. No sé si coneixeu el municipi de Zug, és a Suïssa. Zug és un municipi que no arriba als 1.000 habitants i que en el seu moment el seu alcalde visionari va dir que volia posar Zug al mapa i que sabia com fer-ho. I va crear el que se'n diu el Crypto Valley. El Crypto Valley és, bueno, diríem que és el hub blockchain del món. Tots els millors developers i programadors estan allà. Per què? Pues perquè va posar una mica les avantatges, no? Tant fiscals com de context per captar l'atenció d'això, no? De joves que volien doncs, fer projectes tecnològics d'aquest tipus. I Zug, bueno, com a pioner de moltes coses, doncs, ha implementat la identitat en blockchain. I és justament això que us deia, és una identitat segmentada en la que
diferents elements componen la teva identitat. L'edat, el sexe, el lloc de residència, etc etc. I en base, diguem, a aquesta tokenització de la identitat, en la que diferents entitats donaran fe, d'aquí que sigui gestionat via una organització, per exemple, doncs té i participen, jo què sé, per exemple, aerolínies, no? Una aerolínia pot aportar part de la teva identitat per un històric de vols que hagis fet, o el teu empleador, o serveis, no? Per exemple, si vas a la piscina, doncs potser et porta un altre segment d'identitat. En base a un conjunt d'entitats que porten segments d'identitat dels ciutadans, doncs es construeix una identitat distribuïda i descentralitzada que l'usuari podrà presentar quan se li demani i ho podrà fer de forma segmentada. De manera doncs, que no ha de fer això, el full disclosure, no? En el que ens trobem avui en dia quan hem d'aprovar la identitat i només ho podem fer a través del DNI. I bé, en tinc molts més perquè tinc com 20 exemples per cada cosa, però ho deixem aquí que hi pugui haver temps per alguna pregunta més. Sí, tenim unes quantes preguntes. A veure. Una pregunta aquí. Quina és la normativa jurídica que regula el blockchain? Aviam. Cap. L'única regulació que hi ha és una mica en temes financers de criptomonedes. A Espanya és molt poc. A Espanya l'únic que s'ha de fer és declarar si tens criptomonedes per un valor superior a 500.000 d'euros, crec. I després, si vols crear un token, l'has d'informar a la Comissió Nacional de Mercats de Valors. Diria que no hi ha res més. El Regne Unit, sí. Ai, el Regne Unit. Bueno, sí, el Regne Unit i els Estats Units sí que hi ha més, i en altres països. Però aquí és molt poc. Val. A veure, pregunta. Un bridge permet comunicar dues blockchains? En aquest sentit, què és un wrapped token? No sé. Un bridge no permet comunicar dos blockchains. Un bridge és un data bridge, no? Un trencament. No. Dos blockchains diferents no es comuniquen. En principi, vaja. I l'altra cosa que ha dit, no ho entenc. Un wrapped token? No sé, jo tampoc ho conec. Sí. Draft. Wrapped. Wrapped. Doble... Wrapped. Diria que és un token de desenvolupament, però no s'utilitza massa aquest terme. Només familiar. No l'he vist alguna vegada. Jo tampoc ho he pogut respondre. No. Abans preguntant el safe que has mencionat abans és un oràcul? Seria un oràcul o són coses diferents? No, és una eina blockchain. Sí, no està connectada. Està connectada a oracles quan depengui de dades externes o que depengui d'intel·ligència artificial per executar accions, però és una eina blockchain per si. Val. Em pregunten, quin tipus de wallet fred recomanes? Perquè dius, entenc que és millor un wallet fred que sempre tens tu la custòdia i no pas que t'ho faciliti un exchange. He comentat MetaMask. Vale. A veure... Sobre el cas de l'herència, el text... Perdona, però sí. Això dels wallets... Potser es refereix a un hard wallet. Vale? Els hard wallets són wallets que són devices, que són físics. Vale? Si parla d'un wallet físic, val? Que és poc pràctic, però per qui té molts diners, li pot ser interessant, pues qualsevol dels coneguts, un Trezor o el que sigui, però... Això només és en casos... Els wallets físics només són necessaris per qui té molts, molts diners. Si no, no cal. Val. Doncs això, en el cas de l'herència, el text de la transacció és un PDF signat?
com sap el notari que vas ser realment tu qui va escriure aquesta herència i no les teves amigues? És que no hi ha notari aquí. El notari no hi és per res. Justament ho faig per no anar al notari. El text és un text escrit en català que està convertit a ASCII, en un conversor de textos, i ja està. I enganxat en el cos de la transacció. No hi ha un PDF. Jo entenc que aquí la pregunta era com saber que realment va ser tu qui va escriure allò. Perquè va signar per mi. Val. Hi ha el meu nom en el text. La data i el nom. Una altra pregunta diferent. Pots explicar com s'assigna el ID d'un wallet? En el cas de MetaMask, és un meta-wallet, un agregador de wallets per cada blockchain? Com s'assigna l'ID? L'identificador és aleatori. La creació del compte et crea un compte amb una combinació d'alfanumèrica aleatòria. Això passa de forma, diguem, automàtica, no... és part de la mecànica, diguem, del mateix wallet, que et crearà un compte cada vegada que... bueno, que li demanis, clar. Vale. Una altra pregunta diu que què succeeix quan caduca el teu certificat digital i, per tant, la teva clau pública i privada? No caduca. Aquí s'està confonent. Certificats digital és el que tenim nosaltres del GenCat o del qui sigui, no? Mm-hmm. Val? La firma digital. Certificats digital de l'Administració Pública de Catalunya, no? Que ens proporciona l'AOC i tal. O del DNI. Això és una cosa. Això no és blockchain. L'altra cosa és la clau pública i la clau privada blockchain, del teu wallet. Això és una altra cosa. Val? O sigui, no ens confonguem. Una clau pública i una clau privada no són certificats digitals. Són les teves credencials per accedir al teu wallet. I, efectivament, no caduquen. No caduquen, no. Val. A veure... Diu, per garantir la no alteració del BOE argentí, no seria suficient signar-lo electrònicament? Suposo que era un dels exemples que has comentat. Vull dir, sí. Algunes preguntes que són del que has anat comentant. Sí, clar, la signatura digital tu la pots sobrescriure. Perquè, a més, la signatura digital ve del mateix govern. Vindria del mateix govern. En canvi, un contingut incorporat en una transacció blockchain, això no ho pots reescriure. Val. Una altra pregunta. El funcionament de les xarxes blockchain es podrien veure compromeses en un futur pròxim amb la computació quàntica? No, és que crec que van per camins molt diferents. No, perquè efectes de hackejar o d'atacar... No, perquè crec que la computació quàntica té altres interessos. No té interès a intrometre's en tecnologia blockchain. No li surt a compte. No és... Vamos, no li veig. Veig el sentit de la pregunta, però no veig l'interès en que un possible atacant tingués interès en fer servir computació quàntica per atacar una blockchain perquè és que és excessivament costós. Crec que no li veig el business case, diguem, per fer-ho. Perfecte. Bueno, queden unes quantes preguntes, però ja és l'hora. Jo crec que ho deixem aquí. Moltes gràcies, Lluïsa. Moltes gràcies a tothom per participar en aquesta primera part del curs d'introducció i ens veiem demà a la mateixa hora. Molt bé. Bon dia. Adéu. Bon dia a tots. Benvinguts a la segona sessió del curs d'introducció a les tecnologies blockchain. Avui farem una part de casos d'ús i una segona part de l'estratègia blockchain. Sense més dilació, presento l'Ignasi Oliva, que és el responsable de la tecnologia blockchain a la Fundació IDOSCAT, que es presentarà alguns dels casos d'ús. Endavant, Ignasi.
Gràcies. Primer de tot, donar la benvinguda a tothom i espero que l'experiència d'ahir hagi estat bona i introduirem, diguéssim, l'aplicació i els reptes de la blockchain des d'un punt de vista de casos d'ús que us puguin ajudar a comprendre com es pot utilitzar la tecnologia i, sobretot, a resoldre alguns dubtes, però sense tenir que entrar molt en la tecnologia, que això per això ja estan els tècnics. ¿Vale? Llavors, comparteixo pantalla i, si tot va bé, es veu, no? Crec que sí, no? Sí, es veu bé. Vale, perfecte. Llavors, començaríem amb una mica fent quatre pinzellades als conceptes, sense entrar en molt aprofundiment del que van comentar o que els companys van comentar ahir. Vale? Dintre de la tecnologia blockchain, quan sorgeix, n'hi ha tres conceptes sobre els quals es treballa, que és la descentralització, escalabilitat i seguretat de la tecnologia. La idea és, quan parlem de descentralització, és quin és el grau que hi ha de diguéssim, que les transaccions no estiguin sobre el control d'una única persona i estigui distribuïda. Quan més nodes i més persones o agents que participen millor, l'escalabilitat, la capacitat que té la xarxa per transaccionar o realitzar el treball que se li encomana, i l'altra és la capacitat, la seguretat que tenim per garantir que tot allò amb el qual treballem sigui immutable, no? I garantir evitar que siguin atacs. Llavors, el tema moltes vegades es parla de que la tecnologia blockchain és disruptiva, no? I és disruptiva el concepte aquest perquè trenca amb tot com se'ns feia abans, no? És deixa la tecnologia que estem acostumats a utilitzar, la deixa obsoleta, no? Aquest és la gran disrupció, no? Venim a fer les coses d'una altra manera, canviem les maneres de com estem acostumats a fer-la i ens obliga a pensar com desenvolupem i oferim els nostres serveis, no? L'altra és que tota la informació està distribuïda entre els nodes de la xarxa, tothom pot accedir. Quan dic informació, vull que us quedi present que no estem parlant de registrar dades sensibles a la blockchain. Si fem bé o a l'ús de la tecnologia, el que hem de guardar, jo el que sempre li dic, són evidències d'aquesta informació. Les dades les tindreu vosaltres o en els sistemes d'informació de les organitzacions. I l'altra part que la fa disruptiva és que s'elimina aquell intermediari que no aporta valor, que no fa cap feina, no? Que, diguéssim, confiar en un tercer per dir que allò és cert, ostres, i qui controla, no?, aquest tercer perquè digui que això és cert, no? Llavors, aquest intermediari, aquesta figura que tenim, que tercer de confiança, que ens diu, que ens garanteix que les coses són reals, podem eliminar-lo perquè confiem en el que hi ha per sota d'aquesta tecnologia. Vale? La fa diferent pel que hem comentat, no? És descentralitzada. Eliminem aquests intermediaris i distribuïm, diguéssim, la gestió entre tots els nodes, els components que formen part d'aquest concepte de xarxa blockchain. L'altra part és la immutabilitat, no? Tenim que la informació o les evidències les tenim distribuïdes i que podem garantir que no es modifiquen. Vale? No podem consultar-les, però no podem alterar-les ni modificar-les. I en el cas de que es puguin o algú intenti modificar-les, es pot detectar perquè al final tenim molts agents, moltes persones, per dir-ho d'alguna manera, que està vetllat perquè allò funcioni. L'altra és la governança, no? És davant d'aquesta, diguéssim, promesa de que tot és perfecte, tot descentralitzat, ningú canvia les coses, podem verificar-ho, és com fem això possible? Doncs hi ha definida una governança que marca com tothom ha d'operar i ha d'actuar per fer-ho possible. I després hi ha el concepte d'algoritmes de consens, que suposo que tots aquests conceptes ahir us van explicar, que és com agafem i definim les regles perquè aquestes verificacions tothom les faci de la mateixa manera i verifiqui que la informació no s'ha alterat, que és correcta, etc. No? És una mica de dir, pues, si tothom la valida i estem d'acord, pues, tirem cap endavant.
quins són els beneficis que ens aporta transparència, confiança, integritat i seguretat? És a dir, el fet de que tot estigui disponible a la xarxa, vale, fa que tot sigui transparent, no? No hem d'ocultar-nos de res. El fet de que, diguéssim, que tot això estigui accessible et dona la confiança als usuaris. Que el fet de que tu puguis garantir que les dades no es poden modificar ho garanteixes utilitzant de tècniques de criptografia, no? I el que comentava abans, no? Ets capaç, la xarxa és capaç d'identificar qualsevol alteració. Una altra cosa que veurem més endavant és, ostres, sí, tot això, jo deixo coses a la blockchain, al concepte de blockchain, i un dels reptes que ja veurem més endavant és el tema de la privacitat d'aquestes dades o aquesta informació que puguem manegar basant-nos en la tecnologia blockchain. Vale. Fet aquest petit resum, introducció, torno una mica a tocar alguns temes que segurament vau veure ahir, però des d'un punt de vista de què és el que tenim i com això ho puc transformar o puc fer la transferència o la transposició cap a utilitzar la tecnologia blockchain en el meu dia a dia, en les meves funcions o en les meves responsabilitats. O sigui, el fet igual, quan introduïm la tecnologia blockchain, el primer gran canvi és en Bitcoin i oferim, diguéssim, la primera xarxa que permet garantir la transferència de valor. Fins ara estem parlant sempre d'internet de la informació, però era impossible transferir valor. Ara mateix, amb aquesta tecnologia, podem transferir valor. Jo puc transferir la propietat d'un actiu que pugui tenir, la puc transferir a través de la tecnologia, a través de blockchain, vale? A través d'internet. Un altre actiu, i mireu que no estic parlant de criptomonedes, vale? Ara introduiré la criptomoneda, però per mi la criptomoneda, diguéssim, al final és un actiu d'intercanvi per fer pagaments. Fora del concepte d'especulació, aquí el que heu de tenir en compte és quan moltes vegades la gent parla de blockchain, ho associa a criptomonedes, a tot aquest model especulatiu, que al final la gent es porta les mans al cap, però no cal anar-se molt lluny. Tu gires i tens la borsa, la borsa que estan a tots els països, al final hi ha pura especulació. Això és una altra manera d'especular. Hi ha gent que especula, no? Però el tema que les criptomonedes es van crear per una manera, diguéssim, cada blockchain té la seva criptomoneda, que és el mitjà d'intercanvi de valor en aquella xarxa blockchain, no? Agafeu-vos com aquesta referència. L'altre concepte que heu de tenir són les aplicacions descentralitzades que sorgeixen en el 2014 quan una altra blockchain, també coneguda, Ethereum, surt, comença a desenvolupar-se i ofereix un canvi respecte a aquesta única transferència a través de criptomonedes. És que permet desenvolupar aplicacions de manera descentralitzada sense que no necessitis un tercer perquè funcioni. I a part, permet incorporar smart contracts, que després comentarem, no? Contractes intel·ligents que permet automatitzar de manera segura una sèrie de programacions o de tasques que pots fer. I això ho fa en un entorn basat en tecnologia blockchain de manera descentralitzada. El que us comentava, contractes intel·ligents. Un contracte intel·ligent no deixa de ser més que un programa informàtic que resideix en la blockchain i, com veieu aquí, ofereix autonomia perquè una vegada desplegat funciona sempre, transparència perquè podràs, tothom que vulgui pot anar a consultar-ho, tothom que vulgui i entengui, no? Aquí és un dels reptes que té la tecnologia, és com separar la complexitat tecnològica perquè l'usuari final no s'hagi de preocupar, no? I t'ha d'oferir seguretat, te genera confiança i el fet de que aquest software, aquest programari, es pugui executar sense cap intervenció d'una persona humana, fa que els processos es puguin realitzar de manera automatitzada i de manera descentralitzada. I l'altra és l'aparició dels tokens. O sigui, fa no molt de temps enrere, quan parlava de tokens, ningú l'entenia, però amb l'aparició d'una classe dels tokens, dels NFT, tothom comença a entendre. Tokens no deixa de ser més que una representació d'un valor per intercanviar valors, vale? Dintre
de, diguéssim, de la xarxa. Si ho traslladem a nivell de real, el que estem parlant és, doncs, un token no deixa de ser una moneda, no? Hi ha un token, jo intercanvio una moneda d'un euro i té el mateix valor. Però, en canvi, si utilitzo un NFT, el que fa és que són únics i puc gestionar aquesta característica pròpia i única d'aquest actiu. Això, vale, va generant components, vale, que us permetran, com veurem més endavant, donar resposta a necessitats i aplicacions de la tecnologia per resoldre problemes del vostre dia a dia, no? I després un gran canvi, així a nivell genèric, és que la tecnologia ofereix el que són les DAO, organitzacions autònomes descentralitzades, que permeten definir les regles, les normes sobre les quals una comunitat que treballa en una aplicació o en una solució defineix per poder-se gestionar de manera automatitzada, no? I generar, pues, aquesta confiança i que totes les regles de funcionament estiguin fetes. Vale. I llavors, diguéssim, el moment que defineixes una regla i tothom està d'acord, tot allò que es va produint i es va executant, pues, té un resultat o un altre en funció d'aquest procés. Això donarà peu a generar noves solucions i noves maneres d'aplicar, com veurem més endavant. I aquí és on començo ja a canviar ja del concepte de blockchain i anem a parlar de Web3, perquè amb Web3, amb l'aparició, el que pretén és, en el fons és difícil trobar una única definició, no? Perquè van canviant, al final, en funció com l'apliques, no? Però al final el que acaben és donant-te serveis que estan basats en tecnologia blockchain i tu no t'has de preocupar d'utilitzar la tecnologia o saber quin és el seu impacte. Per saber una mica com és la Web3, hem de pensar a l'origen, no?, de la internet. Estem parlant de la Web1, aquella internet de que només es publicava informació, no hi havia cap mena d'interacció. La Web2, cap allà al 2004, és quan tu pots publicar contingut i pots interaccionar d'alguna manera, apareixen xarxes socials, però això té un problema. Al moment que comença aquesta interacció, la informació al final acaba sent controlada per totes aquestes empreses que de vegades els posem la figura de diable, com Amazon, Google, Facebook, però al final, per què? Perquè acaben controlant totes les nostres dades i acaben fent negoci sobre les nostres dades. És aquí on, fins ara, com han anat funcionant les coses. Amb Web3 i amb la irrupció en la incorporació de la tecnologia blockchain i més altres tecnologies que poden estar com intel·ligència artificial, realitat virtual, realitat immersiva, etc., el que fem és descentralitzar el control de la internet. Fem que tot estigui descentralitzat, donem la possibilitat que l'usuari recuperi el control de les seves dades i la propietat de les seves dades. És el que comentàvem. Fins ara, tot el que tu anaves tenint o gestionant a internet sempre era propietari o gestionava una tercera empresa. L'exemple més clar, en videojocs. Si tu donaves l'alta d'un videojoc i començaves a jugar, aquells actius que podies tenir eren teus, però estaven associats i els controlava l'empresa. Si l'empresa feia fallida, desapareixia, tu perdies tot, no? Amb Web3, utilitzant la tecnologia blockchain, tu ets el propietari d'aquest actiu, no? Per tant, aprofites la capacitat que et dona aquesta tecnologia de descentralització, donar més garantia, permets que tot allò es pugui verificar, puguis controlar la teva informació, puguis generar nous models econòmics a través de tokenització de tot això. Llavors, aquest és el gran canvi disruptiu que n'hi ha una mica en què s'està començant a treballar sota el concepte de Web3. I el que fa més fàcil encara és que s'evita l'haver de parlar de conceptes més tècnics que al final els usuaris finals no han de saber conèixer, no? Llavors, una vegada tenim aquests conceptes i aquests components de valor, o sigui, com podem utilitzar la tecnologia? I veureu una mica que al final el que tothom necessita és garantir la integritat i l'autenticitat d'aquelles dades, d'aquella informació que manega. Dona igual que sigui un actiu digital, que sigui una dada, etc., no? Llavors, com jo intento reflectir-ho això amb aquesta cadena o el grau de cadena de valor,
que és que quan jo utilitzo la tecnologia, el primer que m'obliga és a realitzar un procés de digitalització i millora de dels sistemes que tinc. I m'obliga a fer un replantejament de com estic fent les coses, perquè si vull utilitzar aquesta tecnologia, obligatòriament m'obliga a canviar la manera de fer les coses perquè m'incorpora noves funcionalitats i nous serveis. El fet de que jo millori la digitalització, com diu aquí, ajudo a transformar qualsevol dels sectors productius sobre el qual l'aplico. L'altre gran valor és que ajuda a millorar l'eficiència dels recursos. El fet de que jo pugui automatitzar certs processos de verificació d'informació, d'execució en funció d'uns valors d'entrada, d'uns esdeveniments que hagin fet, fa que aquest procés de presa de decisions sigui molt més ràpid, sigui molt més eficient. Per tant, jo puc, cada vegada que vulgui interaccionar o prendre una decisió, si no la tinc automatitzada, però tinc, com a mínim, accés a una informació que ha estat verificada, la meva presa de decisió és molt més ràpida. No he d'esperar que algú me la confirmi, perquè estic creant, diguéssim, un espai on tothom confia i pot verificar aquesta informació, no? I ja veurem una mica el perquè, el concepte aquest de confiar, no? Com el resolem. El fet que jo també, el següent pas, és que al final, moltes de les vegades, en el nostre dia a dia, necessitem traçabilitat de tot allò que succeeix. Dona igual que sigui una traçabilitat a nivell de la cadena de producció com a la traçabilitat o l'evolució d'un expedient administratiu, no? Jo necessito guardar aquesta traçabilitat o aquesta evolució d'aquestes dades. Amb la blockchain, amb l'ús de la tecnologia, jo puc consultar aquesta evolució, puc fer que tothom es faci corresponsable d'aquesta informació i el fet que pugui estar automatitzat és molt millor. I direu, o us fareu la pregunta, però si actualment podem tenir processos d'automatització que funcionin. Sí, el tema és que heu de tirar cap enrere una mica a veure quines són les propietats que ofereix la tecnologia blockchain, que és aquesta descentralització, aquesta no necessitat de tenir un tercer que contínuament m'estigui confirmant o hagi d'anar a verificar que aquesta informació és correcta. Jo puc confiar en aquest sistema perquè tota la informació que hi ha allà ha estat verificada i la puc verificar. El fet que jo tingui aquesta qualitat de la informació em permet fer compliment o verificar temes de transparència. És molt més fàcil, no? O sigui, sovint, des de l'administració pública, es parla de traçabilitat, de transparència, no? I al final la transparència és difícil de complir, no? Perquè què entenem, no?, per transparència? Si de vegades un dia parlant amb un amic em va dir, diu, quina transparència és, quin concepte és per tu? Dic, perquè potser l'altra persona el concepte de transparència el té més gran, més ampliat o el té més restringit, no? Llavors, el fet de que es pugui definir que tota la informació que comparteixes està disponible i li garanteixes, i poso aquí la muletilla de privacitat, pots fer que aquesta generació o compartició d'informació eviti aquesta desconfiança i generi noves sinergies a l'hora d'interaccionar amb els diferents agents d'una cadena en un procediment o en una cadena de producció TF. El fet que puguis fer això el que et permet també és poder generar certificar la informació o de la qualitat dels processos, no? Per tant, pots donar compliment a auditories, a emetre certificats de procediments, etc. No? I després, un altre, al final, això té un retorn, això impacta sobre l'usuari final. Usuari final, si estem parlant d'un consumidor, però al final, si parlem de l'administració pública, al final estem desenvolupant o oferint serveis cap a la ciutadania. El fet que tu puguis oferir un servei de qualitat transparent, estàs millorant aquesta percepció, estàs facilitant que aquests procediments siguin millors i la percepció per part de la ciutadania sigui molt millor. El fet també, a partir d'aquí, si ho trasllades, diguéssim,
altres necessitats, no? Que potser per part de l'administració pública de garantir, pots garantir evitar el frau, no? Tots aquells emissions de certificats o d'informes, pues, el fet de que tu estiguis, els tinguis respaldats per la tecnologia, pots fer que, diguéssim, evitis el frau perquè tu pots agafar, o l'usuari final, qualsevol intervenent, pot realitzar les verificacions oportunes per garantir que això és veritat, no? O verificar-ho, no? Per què? Una mica fent el que hem comentat, no? La traçabilitat i verificació i garantir que la integritat de les dades. Aquí teniu una mica resumit, i segur que si busqueu per internet, l'aplicació de la tecnologia. Podem utilitzar la tecnologia per donar suport a qualsevol procés de supply chain, de temes de real estate, temes de les organitzacions. Aquí hi ha més emissió de crèdits de carbó. Jo suposo que aquí serà un dels grans reptes de les administracions públiques, perquè s'ha vist que hi ha un potencial de gestionar, i no ens equivoquem, no? De recaudar o de gestionar diners, no? Com fem, no? Com controlem aquest món que és molt, molt complex, no? I qui és el com i qui emet o gestiona aquestes emissions de carbó. Després veurem un petit exemple, no? Qualsevol tipus d'operacions a nivell de l'administració pública, temes de vot, temes farmacèutics, l'altre, la identitat digital, el gran repte que tenen tots els estats, no? I que s'està treballant des de la Unió Europea. Llavors, tot això que us he explicat, com ho podem veure des d'un punt de vista de com aplicar la tecnologia en el concepte de traçabilitat? I aquí està l'exemple del paquet o del cafè, però això ho podeu aplicar, no sé, a un expedient administratiu, a un otorgament d'una llicència, a qualsevol procés que requereix que en el seu... la seva execució passi per diferents vies, per diferents agents, on cadascú pugui tenir un interès propi i el que interessa és garantir que durant tot aquest procés les coses es realitzen correctament. I en el cas de que es produeixi alguna infracció, poder tenir identificat el punt i qui ha estat el responsable d'aquesta mala praxis o manipulació. Per què? Perquè, com us deia abans, la blockchain no té intel·ligència, no fa màgia. És a dir, les dades que tu guardes o les evidències que tu guardes estan basades sobre unes dades que te les han de donar o les has de verificar. Al final, darrere sempre hi ha algú que respon sobre aquella transacció que hagi fet, no? I darrere hi ha una reputació. No és el mateix que jo agafi i digui, emeti un certificat d'empadronament, que me l'emeti al corresponent ajuntament, no? Amb el corresponent funcionari. Quan jo vagi a verificar, em donarà més, podré verificar qui té la validesa, no? I ho podré fer de manera descentralitzada, no? Llavors, entrant en el tema, com ho podem aplicar? Doncs tenim els cafès, el tema, soc el productor, m'interessa guardar una sèrie d'informació de valor sobre el meu producte i faré una transacció cap a la blockchain. El fet, jo soc un productor de cafè, després hi haurà una sèrie d'inspectors que s'encarreguen de verificar les propietats i el tractament dels cafès, faran el seu informe, el certificaran i el guardaran a la blockchain. Per tant, ja tenim dos esdeveniments. Aquella informació que prové de l'origen d'aquest cafè del productor, més després una informació que estarà certificada per una autoritat reconeguda per tothom sobre les qualitats del cafè, el tractament, etc. El següent punt és, una vegada està en el productor, és transportar-lo, no? Per tant, hi haurà algú que haurà de transportar a aquest cafè. Tenim els transportistes. Ells agafaran i guardaran aquesta informació no confidencial, perdoneu, necessària per donar resposta en els seus processos des del punt de vista portuari, que és un altre món. Però tindreu la informació. Quan arribi
al stakeholder que s'encarrega de treure el cafè i comercialitzar-ho, doncs podrà fer les seves tasques, no? De dir, doncs, bueno, d'aquests 50 tonelades de cafè, 25 van per aquest i aquest distribuïdor i aquest altre per aquest altre, no? I puc agafar i registrar aquestes evidències com qualsevol les altres, no? Verificar la documentació que té fer. Després tindrem el mateix, no? El transportista de caràcter local, no? Guardarà aquesta informació. Aquesta informació la complementarà o la proporcionarà al comprador, al petit comerç, no? Que podrà verificar si realment qui li ha portat la informació, qui li ha portat el cafè, quines han estat les condicions, i ell podrà agafar, si fa un tractament de cafè, imagina que ho compren a granel i després fa petites bosses, doncs podrà recollir part d'aquesta informació i guardar-la en la blockchain. I per què es guarda tot això en la blockchain? Perquè al final aquí cadascú té un paper molt important. Aquí, com veieu, en l'últim pas és l'usuari. L'usuari, al final, el que es comentava abans, què li interessa? Sobretot que no li enganyin, que no sigui una víctima d'un frau. Doncs voldrà verificar que aquest cafè que ha comprat, que és de gamma selecta, no sé què, i de procedència de tal país, ho pugui verificar. Si anirem cap enrere, poden haver inspectors, empreses, responsables que vulguin poder traçar o consultar informació necessària per donar-li valor a la seva feina, no? Llavors, tota aquesta informació està disponible en aquest sistema on, com veieu, hi ha múltiples usuaris, com tothom té els seus propis interessos i tothom, diguéssim, vella perquè allò funcioni, però proporciona informació crucial que fa que aquesta informació doni un valor afegit a cadascuna de les fases, tant prèvies com posteriores, no? I això genera un ecosistema, dona una informació que permet que tots els usuaris confinin en si mateixos perquè poden verificar aquesta informació. I tu aquí pues, compleixes pues, temes de traçabilitat, transparència, certificació de la informació, pots garantir frau, etc. Veieu que tots aquells components que hem anat, o característiques que hem anat parlant, són els que, diguéssim, utilitzem per justificar l'ús de la tecnologia. Per què? Perquè estem donant un valor afegit a poder realitzar aquesta traçabilitat amb aquesta tecnologia. El que us deia abans, un altre cas, l'emissió de drets d'emissió de carboni. És un mercat molt complicat, on hi ha molts interessos, on per darrere poden haver-hi interessos perversos. Al final és una compra-venta, que al final tens un paper que t'ho acredita. Tu pots tenir un sistema d'emissions i de control d'aquestes emissions. Les pots anar guardant des de qui produeix aquest dret de CO2, vale? De compensació, quins són els que emeten la contaminació, qui és el que compra per fer aquest intercanvi de drets d'emissió de CO2 i com es pot gestionar, no? I com es pot fer el pagament. Al final, aquí el tema no és únicament traçabilitat, aquí entrarem també en un altre component que pot ser el fet de que aquesta emissió de compensació de CO2 pugui estar gestionat, potser per un model econòmic al darrere, que és la compra i venda a través de valors, a través de tokens, no? Una miqueta. L'altre gran repte, i que de vegades fareix sensibilitats, perquè per darrere, de vegades, al final hi ha molts interessos, és el tema de la identitat digital. Al final, el tema de la identitat digital no és una altra més que donar resposta a una de les necessitats que tothom tenim, i és el que comentàvem, el pas de la web 2 a la web 3. I passa el mateix amb el tema de la identitat digital. El problema que tenim amb la identitat digital és que actualment ningú sap quantes identitats digitals té, perquè si comencem a pensar, segur que vosaltres teniu la TCAT, teniu un IDCAT, tindreu un certificat digital de la fàbrica de moneda i timbre o podeu tenir qualsevol altre certificat de qualsevol autoritat de certificació amb la que treballeu. A part de tot això, tindreu un usuari i un password per entrar al correu electrònic, el de Google, el de Hotmail, el de qualsevol xarxa, TikTok, Facebook, etc. Al final, teniu distribuïda entre infinitats de plataformes
conceptes d'identitat digital, bueno, la vostra identitat, i no la teniu controlada. I això és el que fa que, diguéssim, totes aquestes companyies tinguin la capacitat d'analitzar i poder fer anàlisis del vostre comportament a totes cadascuna de les plataformes. Llavors, el que busquem amb la identitat digital autosobirana és passar el control, com podeu veure, a l'usuari. És el ciutadà el que té el control de les seves dades i controla com i a qui li cedeix aquestes dades per interactuar. Aquest és un dels grans reptes que s'està treballant. Com veieu aquí, des de la Unió Europea, des del projecte EPSI s'està fent. Aquí he aprofitat agafar, diguéssim, aquestes slides d'EPSI, perquè actualment estem treballant, ara us en presentaré un exemple amb diferents governs, de com podem utilitzar. Però al final, quan parlem d'identitat digital, tot sovint el que busquem és que sigui l'usuari el que controli les seves dades, les seves credencials, ja direm que és una credencial, per interactuar amb un tercer de manera directa i garantir que només es transmet aquella informació necessària. I per això ho farem amb una capa de blockchain, que és la que ens permetrà verificar aquesta informació. Proporcionarem sempre, quan parlem d'aquests temes, sempre ha d'haver-hi una cartera digital, una wallet, que és la que em permetrà gestionar, emmagatzemar i interaccionar amb les meves credencials verificables. I aquest és el component. Al final, la credencial verificable no deixa de ser més que l'emissió d'unes característiques o d'uns atributs d'un ciutadà, d'una persona, emeses per un tercer que pot ser un altre ciutadà, una altra organització, un altre estat, i que et dona resposta a característiques pròpies de la persona en el seu àmbit de relació, des de l'administració, des de ser un funcionari, des de ser un estudiant, des de tenir el títol de família nombrosa, des de tenir el carnet de conduir o haver cursat un determinat curs regular, diguéssim, formal o no formal, una titulació pròpia o no pròpia d'una universitat. Llavors, com veieu aquí, es pot utilitzar per tot, no? Per identitat, es pot per acreditar l'educació, les titulacions, garantir les teves capacitats a nivell de competències per buscar una nova feina, per tot el que hem anat comentant. I aquest és una mica l'esquema de com va, no? Al final tenim aquí una autoritat que acaba sent l'Estat, una mica que és el que, com fins ara, no? És el que, com darrere, quan parlem d'identitat, sempre hem de buscar un tema de donar validesa legal, necessitem que algú, alguna autoritat reconeguda que tingui les competències, otorgui, diguéssim, aquest anclatge que aquest ciutadà és el que és, no? I que aquest emissor, on sigui una universitat pública, una institució, un ajuntament, és qui és i està reconegut i està autoritzat per emetre la credencial cap a un ciutadà. Per què? Perquè al final tu hauràs de verificar i hauràs de confiar en l'emissor d'aquesta credencial. Per tant, tindrem, en el cas, diguéssim, un emissor, una administració pública, que emet una credencial, diguem, no sé, un ajuntament, una credencial d'empadronament i serà cap al ciutadà i la guardarà el seu wallet, no? La seva cartera. Què és el que farà? Al final, aquesta credencial la pot utilitzar per presentar-la en un altre tràmit de l'administració pública, no? Per tant, hi haurà aquesta administració pública que voldrà verificar-la. I com la verificarà? No s'anirà a l'altra administració per verificar-la. El que farà és anirà a aquesta infraestructura tecnològica que hi ha per sota que permet verificar que la informació que t'ha proporcionat el ciutadà és correcta. Podeu dir, ostres, però és que això hi ha maneres ja de fer-ho, no? Jo puc que tinc un certificat digital, sí, però al final és el que hi ha per darrere, és el concepte de descentralització, de no tenir un tercer de confiança per fer tot això. I això et permet agilitzar els processos, donar màxima transparència, descentralitzar-ho i, el més important, la gestió de les credencials, de les característiques, dels atributs de les persones, les té sota control del propi usuari. I és l'usuari
que interacciona directament amb aquest altre, amb un altre usuari, amb una altra empresa, amb una altra institució, per establir aquesta relació de demostra'm que tu ets fulanito, que tens aquestes propietats, i jo puc agafar i verificar-ho de manera immediata. I l'exemple més clar és un projecte que portem a terme des d'IDOSCAT en col·laboració amb la regió, el govern de la regió de Múrcia, el govern de La Rioja, el Consorci AOC, el Col·legi de Mèdics de Madrid, l'empresa Validated ID i Ipsi. I és una mica el que vull reflectir és un cas d'ús en el qual diferents administracions emeten un certificat o una credencial, que és una competència, que requereixen un conveni de col·laboració entre ells perquè es puguin reconèixer i una sèrie d'accions per poder anar passant una sèrie de validacions que els han de permetre accedir a recursos. I tenim, per exemple, la primera acció, no? Jo, el cas que estàvem plantejant, doncs jo sóc una persona que visc a la regió de Múrcia, sóc un docent no universitari, en el qual vull que em donin aquest certificat. Em presento, el representant legal m'emet aquest credencial, vaig una segona vegada perquè m'he tret un nivell de francès, li sol·licito perquè té les competències i em dona aquestes acreditacions, aquestes credencials verificables. Què puc fer? Jo puc interaccionar a nivell de Múrcia, però és més important un altre concepte que s'ha de treballar és la interoperabilitat d'aquestes credencials en diferents organitzacions, ja no a nivell de l'Estat, sinó a nivell europeu, no? Al final el que necessites és un conveni, que al final això és una qüestió legal, de reconèixer qui és cadascú, no? I al final doncs, tens un conveni entre el govern de La Rioja, de Múrcia, la Generalitat de Catalunya, per reconèixer aquestes credencials, de manera que aquesta persona decideix anar-se'n a la Rioja i necessita accedir a la biblioteca per accedir a uns préstecs, no? Que estan restringits a una sèrie de persones. Jo presento aquestes acreditacions que estan emeses per la regió del govern de la regió de Múrcia i el govern de La Rioja pot verificar-ho a través de la blockchain, verificar que aquestes credencials són emeses per l'organisme competent i estan emeses a aquestes persones. Una vegada verificat, li deixo accedir. El següent, quin és? O sigui, doncs, anem a complicar-ho una mica més. Doncs ara decideix aquest professor anar-se'n a viure a Catalunya i se'n va a l'Ajuntament i demana un certificat d'empadronament. L'emeten i el següent cas, quin és? Doncs necessita accedir a uns serveis dels ajuntaments, doncs presentar, diguéssim, aquesta acreditació. Resulta que el professor o el docent també és doctor o és metge de col·legiat a Madrid. Demana una sol·licitud d'una altra credencial. Per tant, veieu que ja estem jugant amb múltiples credencials que identifiquen en aspectes o característiques d'aquesta persona en àmbits diferents de la societat. I resulta que ara, diguéssim, com podem fer-ho una mica anar més enllà i completar el cas d'ús, no? Doncs diem, ostres, doncs imagina't que un centre de recerca, en aquest cas IDOSCAT, ofereix una oferta laboral i demana als candidats que presentin doncs, els seus nivells d'estudi, de certificats de metge, etc. No? Doncs el que podem fer i el que fem és de dir, ostres, jo com a verificador, el meu Departament de Recursos Humans em permet o demana als potencials treballadors que acrediten la seva documentació, les seves competències. A mi em proporcionen, o a nosaltres, o a IDOSCAT, proporcionen aquestes credencials i jo sóc capaç d'agafar i verificar-les. El següent pas és, doncs, jo ara vaig agafar i crear-me una credencial de treballador, una vegada que ha passat les competències del nou treballador, el meu Departament de Recursos Humans generarà una credencial pròpia per gestionar, diguéssim, o certificar que és treballador de la Fundació IDOSCAT i l'utilitzaré per acreditar l'accés als recursos propis de la Fundació. És una mica
el cas que estem treballant a nivell d'aquesta convocatòria d'Early Adopters del programa d'EPSI en temes d'identitat digital. Però com us he dit abans, hi ha un tema que és el tema de la privacitat. És, al final, és una de les grans reptes és quan tu tens un sistema, comparteixes evidències, comparteixes accions que es van realitzant entre diferents agents amb interès totalment diferents o que poden arribar a ser competència, el que t'interessa és poder ocultar informació que pot ser confidencial o que pot ser, diguéssim, un diferenciador estratègic respecte d'un proveïdor o d'un altre. Al final, el que necessites és garantir la privacitat perquè això sigui possible. És a dir, jo puc compartir informació sense revelar aquella informació que no he de revelar. No? Llavors, abans d'entrar-hi, treballar-ho d'una manera molt bàsica perquè ho entenguem, hem de diferenciar el concepte de confidencialitat, que és garantir que la informació és accessible només per a aquelles persones que estan autoritzades, el concepte de privacitat, que és protegir les dades d'una persona o d'una empresa en el seu àmbit de relació, i l'anonimat és la preservació de la identitat d'una persona. I això, diguéssim, això s'ha començat a resoldre, no sé si algú de vosaltres ho heu sentit, però és amb tècniques criptogràfiques que es coneixen com a proves de coneixement zero. És a dir, per sota, i és una cosa molt complexa, ¿vale?, però simplificant-ho és, jo sóc capaç de demostrar que tinc coneixement o posseixo una informació sense haver de revelar-te aquesta informació. I el bo és que jo, presentant-la, tu ets capaç de verificar-la i no t'enganyaré. Si és falsa, és falsa. I si és cert, ¿vale?, sempre serà cert. Darrere aquest concepte que pot ser molt abstracte, hi ha tots uns experts recercadors en temes de matemàtics i criptògrafs que estan, diguéssim, desenvolupant o aplicant la tecnologia. I aquest és el gran pas que s'està fent a nivell d'utilitzar o millorar o oferir la privacitat en temes de blockchain. I aquí faré si faig un parèntesi, nosaltres també estem treballant amb un altre, des d'un altre punt de vista, temes d'identitat digital, amb solucions d'empreses especialitzades en el món de blockchain, on ja utilitzen el que us heu comentat abans, el concepte de credencials, però ja incorporen a la seva interacció proves de coneixement zero. És a dir, jo tinc una credencial i puc emetre una prova perquè tu, quan vulguis interaccionar, no hagis de revelar informació. I això, diguéssim, com ho puc aplicar? Doncs molt fàcil. Segurament que molts de vosaltres heu sentit a parlar o sentireu a parlar que s'intenta fer que tots els serveis que s'ofereixen en entorns professionals s'intenta, diguéssim, minimitzar l'ús de l'usuari password. No? I una de les metodologies o de les tècniques que millor s'adapta a això són les proves de coneixement zero, més enllà d'una empremta digital o qualsevol altre segon factor d'autenticació. I l'exemple és molt fàcil, no?, perquè entengueu la prova de coneixement zero. Jo puc presentar-vos a aquest dibuix, ¿vale?, i puc preguntar on està Wally. ¿Vale? I tu pots creure o no tu pots creure. Però jo, si tinc la informació, sóc capaç de generar una prova de coneixement zero i dir-te que està. Què és simplificant-ho? Doncs jo puc agafar i fer-ho amb una cartolina negra, fer un quadradet i moure la fotografia i la cartolina per ensenyar-te on està Wally. Per tant, jo t'estic demostrant que dintre d'aquell dibuix sé on està Wally perquè ho tinc aquí. Tu t'ho creuràs i podrà demostrar de dir, bueno, si el que l'estàs ensenyant és perquè saps, si no seria impossible. Al final és, per què sé que està allà? Et puc demostrar-ho perquè dintre aquest dibuix, el Wally el tinc aquí. Si no hagués tingut aquesta informació, jo no puc presentar-te el pas previ. No? És una mica, diguéssim, de manera senzilla d'entendre el potencial d'aquesta tecnologia. I un altre dels temes, em sembla que estic ja sobre el temps, no? Més o menys, sí, mitja horeta, sí, ja acabant.
Un altre dels grans reptes de la tecnologia blockchain és que el seu ús s'ha de veure, i això és un trencament, que serveix per generar nous models econòmics. Bàsicament perquè ajuda, com us he dit, a canviar paradigmes. I un cas d'aquest és un projecte europeu que vam acabar l'any passat en col·laboració amb una startup de blockchain de temes d'NFT, Freeverse, amb una ONG, Plan for the Planet, i una empresa de videojocs, de Visual Studio. I direu, com muntem tot això per fer un projecte que es tracta, com veieu aquí, d'una plataforma que permet dissenyar nous models econòmics. La plataforma es diu Pringo, no entrarem en com va sortir el nom, però bueno, al final és Private Incentives for Common Goods. El que pretén aquesta plataforma és com podem utilitzar la tecnologia blockchain per tenir un impacte social utilitzant aquesta tecnologia i, a més, que sectors o agents que no tenen res a veure, com és una ONG, una empresa de blockchain i una empresa de videojocs i els jugadors puguin interaccionar i puguin generar un nou model econòmic on no només guanya aquell que juga al videojoc, sinó que, a part, retorna cap a la societat un bé. És a dir, al final, el que estàvem volent és a dir, com els meus interessos que puc tenir des del món privat o particular, millor dit, poden repercutir també en accions que es millorin a nivell de la societat. I el que vam fer és utilitzar els NFTs com aquesta representació, diguéssim, única i exclusiva, i evitar l'ús d'especulació, com havíem comentat, i com molts de vosaltres segurament heu sentit a parlar als telenotícies de cartes que es venen per no sé quants milions i que no aporten cap valor. El que vam fer és utilitzar, diguéssim, una ONG que té unes necessitats i busca uns objectius, és a dir, i té uns actius digitals, en aquest cas Plan for the Planet, una de les seves accions és fent accions de lluita contra el canvi climàtic, fent plantacions d'arbres amb nanos, és a dir, fem que aquests actius reals que existeixen, fem una representació única amb una carta, amb un NFT, quan la creem vinculat a un videojoc, el que fem és que aquesta carta té un valor perquè serà fonamental per desenvolupar una aventura, un repte al videojoc. El fet diferencial que utilitzàvem aquesta tecnologia és que, ostres, les coses van canviant en el món real i canvien també en el món virtual, no? En el món dels videojocs. Ostres, jo m'interessa que aquella carta pugui evolucionar en funció del comportament del videojoc, de l'usuari que fa en el videojoc, o pugui generar d'altres, però a la vegada també m'interessa mantenir un enllaç, un engagement que diem, que es diu en anglès, on l'usuari també es vegi compromès amb allò que passa en el món real. I el que vam fer és que, com evolucionava aquest actiu real, és a dir, un arbre si es cremava o creixia, també evolucionés en el videojoc i en funció del videojoc de com evolucionava aquesta carta incrementava el seu valor. Ja no només incrementem el valor pel fet d'una especulació, perquè no n'hi ha, sinó per un lligam que hi ha en el món real i també per un lligam i un comportament i un assoliment del jugador en aquest videojoc. I dieu, ostres, i com gestionem tot això? Perquè al final aquí hi ha interessos. És el que comentàvem. Agafem aquell concepte que inicialment al principi de la presentació us feia, que era definim una DAO, una organització autònoma descentralitzada, on es defineixen les regles de funcionament que tothom haurà de complir i això és el que definim i permet establir que la generació d'NFTs, l'evolució i el compliment d'allò que hem definit es va fent de manera automàtica. Per tant, de manera transparent, tothom té accés i coneix les regles de funcionament de com va aquesta generació. Això al final dius, ostres, com generes aquest intangible? Aquest intangible es genera perquè al final tu tens, per la part de videojocs, gent que vulgui jugar en els videojocs, tens els jugadors que poden guanyar diners, però tens la ONG que el fet de generar aquests NFTs genera el seu preu de la compra va cap a la ONG. El fet que hi és un increment, a part d'altres intangibles com apropar-se a nous col·lectius, potenciar les seves accions estratègiques per part o de comunicació per part de l'ONG, però a la vegada es genera un mercat de segona mà
vale, que et permet interaccionar la compra i venda d'aquestes cartes amb aquestes regles de que hem comentat abans. En el procés d'aquest intercanvi de valor, on tothom guanya, guanya el jugador, però també guanya la ONG perquè part, hi ha una fi, un percentatge d'aquesta venda que retorna una altra vegada a la ONG. Per tant, el que buscàvem aquí és veure com l'ús de la tecnologia pot generar nous models de relacions, de nous models econòmics que donin resposta a aquestes necessitats que pot haver-hi des d'àmbits tan diferents com pot ser una ONG amb uns valors molt estrictes i una empresa de videojoc. I una mica també el que hi ha per finalitzar és, ostres, i això com ho podem fer, no? Pots fer videojocs, però és que al final busquem que la base d'aquesta tecnologia et permet interaccionar i donar valor, generar nous models, com deia, noves potencialitats. I aquí veiem, ja es poso ja això, potser vosaltres, algun de vosaltres, podeu fer-vos una idea del que és. Això no deixa de ser més que una representació, una sala del metavers, on hem agafat i hem transformat o hem fet una representació d'aquestes cartes que treballen i que estan en la plataforma com una espècie de museu, com una espècie de botiga virtual on tu pots consultar-la. I el que us dèiem, podem fer representacions, per exemple, ara veieu una pantalla de l'aplicació que permet actualitzar les característiques, això està fet manual, però es podria automatitzar, de les característiques d'un arbre. ¿Vale? Per què? Perquè s'està recollint la propietat al món real i l'estem transformant en la carta. I com veure aquí, aquest procés, en el moment que es dona OK, es pot veure aquesta representació d'aquesta carta en el món del metavers, en el món virtual, com l'arbre ha crescut. No? Llavors, aquesta és la interacció, és com pots agafar i unir mons virtuals i reals, donar-li un valor afegit i real més enllà de la pura especulació que pot haver-hi. I això dona peu, diguéssim, a generar nous models econòmics, no? On diries com des de l'ús de la tecnologia blockchain i el món dels videojocs pots arribar a ajudar o a vehicular projectes de caràcter d'ONG, etc. I el bo d'aquest model, com veieu aquí, és que es pot replicar qualsevol altra, diguéssim, altra indústria. No? És una mica que el que deia ja per finalitzar és l'ús d'aquesta tecnologia i aquests components que hem anat permet transformar i generar i resoldre nous problemes que fins ara no s'havíem trobat la manera de com ho podíem resoldre o generar o donar resposta a necessitats. No? I podríem utilitzar aquesta tecnologia per utilitzar mecanismes de fidelització dels ciutadans per consumir productes culturals, no? D'un municipi o fidelitzar o millorar polítiques de turisme, no? En aquest sentit. I em sembla, no sé si m'ha allargat, Jaume. No, perfecte. No? Sí? Moltes gràcies, Ignasi. Hi ha hagut unes quantes preguntes. Ara, si voleu fer més preguntes, doncs és el torn. I a més o menys he anat responent la majoria. Si de cas t'enllaço algunes, i he fet respostes molt curtes i potser podries, diguéssim, explicar-ho amb més detall. Per exemple, no, la primera que han fet és es podria considerar els miners d'una xarxa blockchain com a intermediaris, ja que s'emporten una comissió per cada bloc? Jo respost que, diguéssim, el miner és qui fa funcionar la xarxa, però diguéssim que les transaccions es fan entre usuaris directament. Ho dic per si vols comentar més. Sí, al final, una mica, el concepte aquest de miners ve de l'inici de la tecnologia. ¿Vale? Això era la manera de com es gestionaven les proves d'aquests algoritmes de consens que he comentat, perquè tothom realitzessin uns treballs perquè arribessin a les mateixes conclusions i resolguessin uns problemes per certificar que aquella informació, vale, no s'havia de modificar. Però no cal que entreu en això, perquè al final això és una tècnica que només l'està complint actualment Bitcoin,
L'altre han canviat en un altre tipus d'algoritmes de consens. Però, com tu has dit, Jaume, les transaccions es fan de manera directa. L'altre és un mecanisme, és un mecanisme que reben recompenses per garantir i donar, amb la seva feina, garantir doncs, que l'evolució de les transaccions allà es fan de manera correcta i no hi ha alteracions. Però al final és, diguéssim, un peatge que pagues perquè al final pensa que tot està descentralitzat i el tema està, i una de les coses que de vegades comento és, quan tu descentralitzes tota aquesta informació, al final com incentives perquè això funcioni? Tu has de donar incentius perquè la gent li resulti. I al final és una teoria de jocs. T'ha de resultar més favorable participar perquè tot funcioni correctament que intentar piratejar o boicotejar el funcionament. És a dir, t'has de gastar més diners per voler enganyar i fer-ho malament que fer que tinguis un comportament correcte. Perfecte. Un dels altres temes que s'ha tractat és relatiu a la seguretat de la xarxa blockchain. No? I en algun cas no es parlava de que si tu et roben pues, unes criptomonedes, per exemple, pues, que no hi ha cap manera, diguéssim, de recuperar-ho, no hi ha una assegurança, no hi ha... Llavors, això, diguéssim, no? És que d'aquesta manera podria ser no segur, no? Si tu... Però és que si veus, el problema no és una seguretat de la tecnologia, sinó és una inseguretat de l'usuari. És a dir, aquí un dels canvis és que la custòdia o la propietat de tots els actius és de l'usuari i té la responsabilitat de gestionar-los correctament. Què és el que passa? I aquí sí que li dono la raó i cap a on va. És a dir, jo sóc un usuari final i no he de saber que darrere com funciona, que complexitats no? Que hi ha per darrere. Llavors, què passa? Com és una tecnologia recentment nova, o sigui, en constant evolució, hi ha una sèrie, actualment, hi ha una sèrie de dificultats d'adopció d'aquesta tecnologia que fa que tinguis por a nivell de dir, ostres, què faig amb els meus actius? Però, aquí és, deixem la tecnologia i la complexitat cap als tècnics, cap a les solucions que m'ofereixin, sobretot això que deies, no? Fàcil d'usar i màxima seguretat. Al final estan sortint en aquest concepte de Web3 solucions, productes, que a part de continuar tu tenint el control sobre els teus actius, et faciliten aquesta interacció. I això és cap a on va. Que passa que, clar, pensem que quan es va començar doncs, es desenvolupava molt el concepte de protocols, de com fer viable, llavors havies d'interactuar amb un nivell tècnic molt elevat. Però això cada vegada és menor. Però sí, és una dificultat d'adopció cap a la tecnologia. Però ja us ho dic, hi ha solucions en el mercat que tot això t'ho fan transparent. Una altra cosa és que vulguis comprar criptoactius, que vulguis comprar criptomonedes. Llavors, això ja és una altra manera que s'ha de mirar des d'un altre punt de vista. Perfecte. Jo crec que bueno, són ara 2:15. Farem els 5 minuts de pausa. Hi ha moltes preguntes en relació a si es podrà disposar de les presentacions, de la gravació, etc. Això ho tractarem amb l'APC per veure si us podem facilitar d'alguna manera a tothom les presentacions. Ho acabem de qüestionar. Si algú té molt interès i necessita urgentment les presentacions, el meu correu electrònic és jaume.sastre@gencat.cat. Me les podeu demanar. Jo la demanaré als altres dos ponents perquè tampoc jo no les tinc i mirem com vehicular-ho. També per part de l'EPC m'han comentat que la gravació es publicarà. Tampoc sé quan estarà disponible, però mirem de gestionar-ho. Val? Ho dic perquè hi ha hagut moltes preguntes en relació a això. Doncs fem aquests 5 minuts. Sí. Per part meva, Jaume, no hi ha problema. Eh? Jo agafo, te les passo i no hi ha inconvenient. Doncs fem aquests 5 minuts i de pausa i continuem d'aquí 5 minuts. Fins ara.
Gràcies. Reprenem la sessió amb la segona part. Jo us explicaré l'estratègia blockchain de Catalunya, el que s'està fent doncs, des de la Generalitat en aquest àmbit. Un segon. Molt bé. Des de l'administració, des de la Generalitat, hi ha tot un conjunt de tecnologies digitals emergents, també s'anomenen tecnologies digitals avançades, disruptives, etc., no? Que estan apareixent i que són un motor de canvi, de novetats, que poden aportar doncs, millores, etc. I en aquest cas n'hi ha moltes, en aquest cas ens centrarem en la tecnologia blockchain. En els darrers anys, des de la Generalitat, s'han aprovat 4 estratègies vinculades a tecnologies emergents. New Space, 5G, intel·ligència artificial i blockchain. Avui tractarem la de blockchain. És veritat que a nivell, diguéssim, pressupostari, etc., aquestes estratègies no estan alineades amb el mateix volum. L'estratègia blockchain, de fet, és una estratègia, diguéssim, de les petites. Tot va començar doncs, cap al 2018 i el 2019 es van aprovar 2 acords de govern d'impuls no, d'aquestes tecnologies blockchain a l'activitat de les administracions públiques catalanes. El primer any, el 2018, es va fer tot un treball per, diguéssim, tenir com una mena de pla d'acció i el 2019 ja es va aprovar, diguéssim, l'estratègia blockchain com a tal. Aquesta estratègia s'enfoca en 5 grans àmbits, el que són administració pública, la promoció, talent, innovació i ecosistema, que aniré detallant al llarg de la meva presentació. Els objectius d'aquesta estratègia doncs, és això, impulsar l'ús per part de l'administració pública amb tot el que aquestes tecnologies la puguin beneficiar. Com ja hem vist, en molts casos d'ús doncs ja s'estan utilitzant o com a mínim s'estan fent proves pilot de com aquesta tecnologia doncs, pot ajudar al desenvolupament de les tasques de qualsevol administració pública. Per altra banda, potenciar tot el que és la formació, creació de talent, no? Donar a conèixer com funcionen, què permeten, quines oportunitats doncs, permeten aquestes tecnologies. I, per tant, hi ha tota una part, diguéssim, que és la sensibilització, formació, etc. Per altra banda, referent a la recerca i la innovació, doncs, tots els agents de recerca doncs, que treballen en aquest àmbit, doncs, també impulsar-los. Per altra banda, tot el que és el sector industrial, no? Les empreses, doncs, promoure el desenvolupament d'una nova indústria al voltant d'aquestes tecnologies, no? I potenciar doncs, que hi hagi doncs, empreses que desenvolupin tant productes com la pròpia tecnologia. Al final, el que volem és que diguéssim, hi hagi no? Aquí a Catalunya tinguem un sector potent que desenvolupi tecnologia blockchain i no diguéssim, depenguem sempre d'anar a buscar la tecnologia a fora. I, per altra banda, doncs, promoure entre la ciutadania les possibilitats i potencialitats doncs, no, per facilitar-ne l'adopció i que la gent pugui utilitzar-les i conèixer les seves potencialitats. En l'àmbit de l'administració, doncs, com he dit abans, no, l'objectiu principal és millorar els serveis públics i aquí doncs, explicaré alguns projectes que s'han portat a terme. Aquí hi ha 4, ara els detallaré en les properes slides, així que passo a la següent slide. Es va fer un taller per part del CETITI de detecció d'oportunitats i projectes doncs, en els diferents departaments de la Generalitat no? Per conèixer com aquestes tecnologies podien ajudar a diferents àmbits. Es tracta d'una tecnologia que és molt transversal, que pot incidir pràcticament en qualsevol àmbit, no? Des de la justícia, la salut, les empreses, pot afectar a molts àmbits diferents, no? La traçabilitat, un tema alimentari, pràcticament es podria dir
que qualsevol departament de la Generalitat es pot utilitzar i fer-ne ús. Per altra banda, estem fent ja des de fa uns quants anys en aquest taller d'introducció a les tecnologies blockchain, no? Doncs perquè com a treballadors públics conegueu les potencialitats i tot el que permet. Vam treballar fa ja un parell d'anys casos d'èxit que estan publicats a la web. La web és blockchain.gencat.cat. Allà, si aneu a casos d'èxit, diferents casos d'ús de com es pot utilitzar la tecnologia. Hi ha temes des de votació, des del tema d'assegurances, temes educatius, hi ha una mica de tot, traçabilitat, en tema alimentari. Els podeu consultar a la web, estan allà disponibles. I també vam elaborar tres informes de diferents temes que es consideraven rellevants sobre la tecnologia. Hi ha un que parla sobre la identitat digital, un altre parla sobre l'escalabilitat, que és un dels problemes que hi va haver i bueno, que encara existeix, no?, amb les tecnologies blockchain, sobretot no? La xarxa Bitcoin, per exemple, doncs, pot fer un nombre limitat de transaccions, diguéssim, al minut o a l'hora. Llavors, aquest era un dels problemes, no? Si es vol utilitzar les tecnologies blockchain massivament, doncs han hagut d'aparèixer noves blockchains, que no són la de Bitcoin, per permetre, no?, doncs, aquest gran volum de transaccions per unitat de temps. I l'altre, sobre els algoritmes de consens. Els algoritmes de consens és, diguéssim, la manera com, no?, les xarxes, és el fonament de les xarxes blockchain. En el cas de Bitcoin, com s'ha comentat abans, no?, doncs hi ha un sistema de miners que, diguéssim, que van creant els blocs, però han aparegut molts sistemes diferents per diguéssim, generar aquest consens i generar aquests blocs de la xarxa, de com es posen els diferents nodes d'acord per anar construint aquesta xarxa. I aquests informes també els teniu, aquests tres informes, disponibles a la mateixa web, a l'apartat d'informes. Hem col·laborat amb diferents projectes que s'han fet a l'administració. Ja fa uns anys es va fer una jornada pel sector agroalimentari i com la tecnologia blockchain podia ajudar en l'àmbit de traçabilitat i lluita contra el frau. Darrere d'aquesta jornada es va estar treballant durant un temps amb el departament de construir algun tipus de plataforma per ajudar les pimes agroalimentàries. Al final no va reeixir, però bueno, va ser un treball interessant i diguéssim, el departament doncs, hi va haver forces potencialitats. En l'àmbit també agroalimentari, recentment, al gener d'aquest any, s'ha presentat un projecte que es diu Carboni Zero, que l'estan realitzant des del node d'alimentació del Centre Blockchain de Catalunya, que també el que vol, en aquest cas, és traçar la petjada de carboni d'algunes empreses del sector agroalimentari. En aquest projecte ja s'està treballant, està, diguéssim, en curs, i properament, a principi a final d'any, ja es podran presentar resultats de com ha anat. Un altre projecte és una xarxa d'autoconsum i compartició d'energia. En aquest cas es va realitzar a Rubí, entre un institut i un jutjat d'allà a Rubí, i es va, diguéssim, implantar un sistema de compartir energia que, diguéssim, l'institut té un sistema de plaques fotovoltaiques i, diguéssim, té bastants moments que no fa ús d'aquestes plaques, no? Sobretot, per exemple, a l'estiu, no? Que no hi ha tanta activitat docent, doncs per aprofitar aquesta energia sobrant i la pogués aprofitar el jutjat. I es va establir un sistema i el que es feia en aquest cas era registrar la informació d'aquesta transacció d'energia amb un sistema blockchain. En aquest cas, la blockchain, diguéssim, només feia com de notari, no? Per certificar quin intercanvi d'energia ja havia ocorregut.
Un altre dels projectes que també s'ha estat treballant els darrers anys és amb l'Agència de Residus de Catalunya. Vam fer una licitació en el seu moment, aquest projecte ja va finalitzar, sobre també ells tenen un full de seguiment de residus i també es va utilitzar la xarxa blockchain, com una mica de notari de tot el que s'estava registrant en aquests fulls de seguiment perquè hi hagués un lloc on inalterablement es pogués comprovar que aquesta informació s'havia introduït. Per altra banda, hi ha altres projectes, no? Per exemple, aquí es va treballar un projecte de traçabilitat de criptomonedes confiscades per la policia amb l'empresa Votum. També va sortir bastant als mitjans. Actualment hi està en licitació un projecte del que és utilitzar com una plataforma que per darrere també utilitzi la tecnologia blockchain, diguéssim, per descàrrega de continguts multimèdia integrat, diguéssim, a la web de l'Agència Catalana de Notícies. És un tema més, diguéssim, de com no? controlar aquestes notícies, qui les descarrega i també, en aquest cas, permetre, inclús es podria, diguéssim, que poder adquirir les notícies mitjançant uns crèdits. Això està en licitació, per tant, diguéssim, és un projecte, sí que hi ha uns plecs, però és un projecte que ha de començar en els propers mesos. També tenim coneixement d'altres projectes que no apareixen aquí. El que passa que aquí hem mencionat, diguéssim, els que nosaltres hem col·laborat. Per exemple, tenim coneixement que l'Agència Catalana de Turisme, per exemple, també ha fet diferents parell de projectes amb blockchain, amb NFTs, etc. El que passa que, diguéssim, la majoria de projectes dels que tenim coneixement, la majoria són proves pilot. És veritat que no hi ha un gran projecte de blockchain, diguéssim, en funcionament operatiu, però sí que és veritat que s'estan realitzant totes aquestes proves, no?, per conèixer com funciona la tecnologia i què pot aportar. El segon àmbit d'aquells 5 àmbits que he comentat a l'inici, que l'estratègia blockchain contempla, és el que és la promoció. Posicionar Catalunya com un país referent en blockchain, no?, i donar a conèixer també a totes les seves potencialitats. Actualment hi ha un congrés força rellevant que es fa aquí a Catalunya, l'European Blockchain Convention, que està tenint molt d'èxit. Els darrers anys també s'ha realitzat un altre esdeveniment, que és el Democracy for All, més enfocat a tot el tema de governança, no? Les tecnologies blockchain també permeten tot el que és no? canviar la manera com es governen, no? Es governen qualsevol cosa, no? Tota la part de la governança. I una altra fira també, que ja és la segona edició, és l'Avalanche Summit, que està molt especialitzat en el blockchain concreta. Després, l'any passat o l'altre, es va realitzar també un esdeveniment important, que era el Hello Decentralization, que, diguéssim, era bastant més tècnic, era més dirigit a desenvolupadors. I finalment, el BPRCAT, que sí que, diguéssim, és un esdeveniment que està sobretot orientat, hi ha alguns que són més internacionals, aquest sí que està orientat a la gent d'aquí, de Catalunya. Es realitzarà el 17 de maig a Girona i, bueno, esteu convidats. Comentar que el canal de YouTube del Centre Blockchain de Catalunya hi ha publicades totes les intervencions que es van fer al BPRCAT de l'any passat i realment aquí teniu molt de material per si voleu consultar sobre temes concrets. Podeu consultar, així mateix, del Democracy for All. També està publicat totes les intervencions i totes les ponències. Per tant, si teniu interès en algun tema, aquí podeu mirar i s'han tocat temàtiques molt diferents i és força interessant com a material per consultar i informar-vos sobre la blockchain. El tercer dels àmbits, la innovació,
aquí us explicaré algun dels projectes, no? El que hem comentat abans, no? Tot el que és la recerca i innovació sobre aquesta tecnologia, doncs, bueno, és un dels pilars de l'estratègia. Es va estar treballant en el seu moment sobre, dins del programa de tecnologies digitals avançades, hi havia un projecte sobre traçabilitat i circularitat dels aparells elèctrics i electrònics en l'àmbit de residus. Aquest projecte, malauradament, tampoc es va arribar a finançar, però sí que es va fer tot un treball d'estudi sobre el projecte. Un altre projecte, també en l'àmbit de la innovació, va ser el projecte Obrir Girona. Això es va realitzar durant la pandèmia i era un projecte destinat a, diguéssim, poder realitzar esdeveniments en moments de pandèmia, no? En aquest cas, inicialment hi va haver, doncs, poder obrir alguns restaurants i poder realitzar alguns concerts, assegurant que les persones que assistien en aquests esdeveniments, doncs, tenien una baixa capacitat de transmissió de la Covid, mitjançant uns tests i tot un sistema, diguéssim, de control. I, lògicament, utilitzar la tecnologia blockchain, es va realitzar aquest projecte, que va durar uns mesos. Després, lògicament, doncs, amb el temps, doncs, totes aquestes problemàtiques que vam tenir durant la pandèmia, doncs, per sort s'han esvaït i, diguéssim, doncs, va ser un projecte d'innovació en el seu moment i va quedar tancat. Altres iniciatives que es van realitzar o s'estan realitzant encara, doncs es va fer una mena de hackató, també en l'àmbit de residus, buscant solucions, tenien diferents reptes des de l'Agència Catalana de Residus i, diguéssim, diferents equips en aquesta hackató van proposar solucions. I un altre projecte que s'està fent, se n'han fet diferents edicions, és el blockchain per SDG. SDG són en català serien els objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides i s'estan fent, és el mateix. Una entitat o empresa té alguns reptes i hi ha un conjunt d'equips. En aquest cas s'està treballant amb universitats, la majoria són estudiants universitaris que proposen solucions per abordar aquests reptes. I un altre projecte que també es va estar treballant és menú circular, també d'innovació, i aquest consistia en oferir a persones, diguéssim, amb dificultats econòmiques que poguessin anar a restaurants. També això també ve derivat de la situació de pandèmia, no? Quan els restaurants, doncs, tenien també problemes, que poguessin aquestes persones accedir a uns menús, diguéssim, subvencionats, i llavors es va crear una aplicació perquè aquestes persones, diguéssim, se'ls carregués com una mena de crèdit, no? També, lògicament, amb tecnologia blockchain de base, aquesta mena de crèdit perquè el poguessin fer servir als restaurants, diguéssim, adherits en aquest projecte. També és un projecte que va tenir tot un inici i també, bueno, al final va tenir alguns problemes i no va acabar de quallar. També era com el cas d'Obrir Girona, també relacionat amb una situació molt concreta, no, d'aquests darrers anys que hem tingut. La quarta, crec que ja, que és la pota, diguéssim, de l'estratègia, és tot el referent a l'ecosistema d'empreses, no? No, també des de l'administració es vol potenciar, diguéssim, no, que hi hagi empreses que desenvolupin tecnologia aquí a Catalunya, no, i ajudar-les. Moltes d'aquestes empreses, no, en ser una tecnologia molt nova i emergent, doncs la majoria són empreses petites, no, que han vist la potencialitat i per tant, normalment requereixen d'un cert recolzament, no, perquè són empreses que han començat fa poc, i diguéssim, no tenen tot el bagatge i coneixement que altres empreses més consolidades d'altres tecnologies que, diguéssim, ja porten molts anys, no, funcionant. Llavors, aquí aquesta imatge que podeu veure és d'un estudi que va fer Acció
i que va recopilar, no?, en el seu moment, de totes les empreses que hi havia, així com els esdeveniments, centres tecnològics i altres agents de l'ecosistema, no?, d'aquest sector a Catalunya. Actualment tenim una iniciativa que és la Digital Catalonia Alliance, DCA, que, diguéssim, el que fa és ajudar aquestes empreses emergents, no? En aquest cas va dirigida a 5 sectors diferents, no? Hi ha la blockchain, intel·ligència artificial, new space, IoT i drons, i el que vol és precisament el que us comentava, no? D'ajudar tot el sector tecnològic en aquests 5 verticals. I doncs hi ha la DCA Blockchain, no? Que vol, no? Fa activitats per ajudar a les empreses del sector blockchain. Per altra banda, l'altre pilar que teníem és el del talent. Es van realitzar en els darrers anys per part del Centre Blockchain de Catalunya alguns seminaris de formació. Aquí en teniu un exemple. En aquest cas eren seminaris també similars a, no, el que estem fent avui, durant poques hores. I doncs aquí veieu, aquí teníem 4 sessions, en aquest cas, una d'introducció, un tema més d'algoritmes, dels fonaments, no? Algoritmes de consens i protocols, un tema de la criptografia wallets i després els contractes intel·ligents, que també és una de les temàtiques que, no, que interessa més. Està previst, encara no hi ha dates ni tenim tampoc temaris ni res, però està previst de fer noves formacions d'aquest tipus properament. Doncs si esteu al cas, qui la realitzarà serà el mateix Centre Blockchain de Catalunya, per tant, si esteu al cas de la seva web o els seus canals de Twitter i comunicació, doncs segurament us podreu informar d'aquestes noves formacions. I l'altre pilar, també rellevant, és el tema de la regulació. Per una banda, aquí comentar dues coses i que també s'han comentat, no, en les presentacions prèvies. Les xarxes blockchain no estan pensades per introduir-hi dades personals ni, diguéssim, dades d'aquest tipus, perquè com s'ha comentat, no, tot el que s'introdueix a la xarxa blockchain queda allà escrit i no es pot modificar. Per tant, en qualsevol sistema, no, s'ha de tenir en compte doncs tot això, tot el tema de protecció de dades i us diria més, no? Si dades, encara que no siguin dades personals, s'ha de mirar molt bé quines dades s'introdueixen allà, perquè una vegada introduïdes, doncs no es poden ni modificar ni esborrar. Aquí us mostro una captura de la portada d'un estudi que va fer l'Observatori Fòrum de Blockchain de la Unió Europea, que després també us comentaré, que és també una pàgina web, un recurs on hi ha molts informes, estudis, que també ha de tenir present si esteu interessats i busqueu. És European Union Blockchain Observatory Forum. I en aquest cas vam fer un estudi sobre la blockchain i la GDPR, no? El tema de protecció de dades, no? I venia a dir això, no? Doncs que s'ha de vigilar molt i s'ha de tenir molt en compte, i per complir, no? Per complir la llei, doncs al final no es poden introduir dades a la blockchain, perquè no es podrien modificar. Per tant, diguéssim, hi ha certs marcs legals que s'han de tenir molt en compte quan es treballa amb tecnologies blockchain. Per altra banda, el 2019 es va publicar un Reial Decret Llei 14/2019, en el qual limitava bastant el que és l'ús de sistemes d'identificació i signatura electrònica basats en tecnologia blockchain per part de les administracions públiques. Això, en el seu moment, hi havia un projecte que era l'Identicat, que es volia
es volia posar en marxa un sistema d'identitat basada en tecnologia blockchain, d'identitat el que li anomenen autosobirana, o sigui que cada usuari, diguéssim, controla la seva pròpia identitat, i es volia posar en marxa un projecte d'aquest tipus, però es va publicar aquesta llei i diguéssim, el projecte va quedar aturat perquè, diguéssim, ho impedeix. Això també és molt rellevant tenir-ho present, no? Perquè com a administracions públiques es pot utilitzar la tecnologia blockchain per molts usos, però tot el que és referent a sistemes d'identificació i signatura no es poden fer servir. Això és limitat a les administracions públiques, o les empreses o el que sigui, sí que poden fer-ho servir. Però, per tant, si voleu desenvolupar algun tipus de projecte en tecnologia blockchain, heu de tenir present també aquesta normativa. Aquí us he posat també, és una mica antic, això és l'estudi que va realitzar Acció ja fa uns anys, no sé si és el 2020, per tant, aquestes dades hauran canviat, però, diguéssim, això és més referent al sector econòmic, no? Hi havia 76 empreses en aquell moment, facturaven al voltant d'uns 10 milions d'euros. Això segurament haurà canviat en els darrers anys. I, per altra banda, el que us comentava, no? Que hi ha aquest observatori, fòrum de blockchain de la Unió Europea i també té estudis interessants, no? com per exemple aquest, no? Blockchain per Government and Public Services, que us poden també donar algunes idees, no? En aquest informe parla sobretot de casos d'ús. S'han explicat alguns en aquests dos dies de formació, però aquí en podreu trobar molts. Com us comentava abans, la tecnologia blockchain es pot aplicar en molts àmbits diferents i si consulteu estudis com aquest, doncs veureu que realment es pot aplicar en moltíssims àmbits. L'altra cosa és, no, en el vostre cas particular, doncs analitzar bé, no, si utilitza tecnologia blockchain, no, què és el que pot aportar, quines millores, etc. No? En cada cas s'ha d'analitzar perquè, bueno, no, segons quin tipus de projecte sigui, si és un projecte més intern, per exemple, no, de tractament de la informació, doncs segurament no caldrà, perquè al final la tecnologia blockchain el que fa és donar confiança, transparència, traçabilitat, però normalment entre diferents entitats. Per tant, si es tracta d'un projecte més intern, doncs segurament no tindrà sentit. S'hauria d'analitzar, no?, cada cas, però segurament no tindrà sentit utilitzar tecnologia blockchain. Hi ha altres estudis, aquí us he posat algunes captures, no? També de la Unió Europea, pues, hi ha Blockchain for Digital Government, etc. I aquest és més d'intel·ligència artificial. Són estudis que potser us poden interessar. I ja com a conclusió, em sobra bastant de temps, però si no el dedicarem a preguntes, el que una mica ja he comentat, no? Les tecnologies blockchain i de registre distribuït, doncs, permeten, doncs, això, tenir registrar informació o evidències, no? Com comentava l'Ignasi abans, d'una manera consensuada entre diferents parts i de manera immutable, que no es pot modificar. Per tant, tot el que pugui ser, doncs, compartir informació que necessitem que sigui de manera consensuada i de manera, no, que no es pugui modificar, que no pugui venir algú i modificar-la, doncs projectes d'aquest tipus serien vàlids, per, no, útils que la tecnologia blockchain pogués aplicar. Tot el que és referent a tokens i actius digitals, ja s'ha comentat també, però s'ha parlat també dels NFTs. Hi ha alguns exemples d'administracions que han fet servir NFTs, però tot el que sigui també, doncs, actius digitals,
tot això, de, diguéssim, la tecnologia blockchain pot ajudar. Els contractes intel·ligents o smart contracts, el que dèiem també, el que comentàvem ahir, al final és, són peces de software, no?, que treballen sobre xarxes blockchain. Per tant, al final són, són un tipus de, diguéssim, és com un software, però que, diguéssim, té com a base la xarxa blockchain i, per tant, té les característiques d'una xarxa blockchain, no? Que si s'executa una acció, el que sigui, doncs allò, diguéssim, s'ha executat i no es pot desfer, no? Els contractes intel·ligents, la característica que tenen és aquesta. Es pot automatitzar segons quines regles i que ningú les pot desfer. O sigui, una vegada, diguéssim, no? Si hi ha un contracte intel·ligent que diu si passa tal cosa, doncs transfereix aquests fons a no sé qui, doncs aquests fons es transfereixen, diguéssim, dins de la pròpia, no? Pel fet de basar-se en tecnologia blockchain, diguéssim que no es pot desfer del que ja s'ha fet. I, per tant, doncs, tenen aquestes característiques, no?, vinculades al que és la tecnologia blockchain. També hem comentat tot el que és identitat digital. Com us deia abans, hi ha unes limitacions legals en aquest sentit per a administracions públiques, però sí que, diguéssim, les tecnologies blockchain, per tot el que és referent a identitat digital autosobirana, no?, que el propi usuari gestiona els seus atributs d'identitat, doncs és molt rellevant. I aquí parlo de la democràcia líquida, que al final és poder... O sigui, són sistemes, diguéssim, de votació avançats en què es pot doncs, cedir, per exemple, el vot o votar, diguéssim, fraccionadament, no? Podries, en comptes de votar doncs, tot a un, podries dir jo voto 30% aquest i 70% a un altre. Són exemples del que es refereix a aquest terme de democràcia líquida. I tot el que és, doncs, això, el que hem comentat abans, casos de transparència, verificabilitat, desintermediació, traçabilitat i donar confiança. I algunes consideracions a tenir present quan s'implanta, no? Considerar els smart contracts com un software convencional amb els seus termes i condicions, tenint en compte el que dèiem abans, no?, de que corren sobre tecnologia blockchain i, per tant, són una mica especials. També ho hem dit, no emmagatzemar dades personals a les cadenes públiques, només el que són els hashos. Registrar tot el programari, al final, els smart contracts, el codi d'aquests smart contracts, que és software, és totalment públic, per tant, tothom el pot auditar i si hi hagués un error, que ja ha passat i són casos sonats de smart contracts, que hi ha un error en el codi, doncs algú pot aprofitar-se d'aquesta fallada del codi per utilitzar el codi d'una manera no prevista. I, per tant, tot aquest programari és important que estigui auditat. Per tant, els smart contracts, quan es desenvolupen, s'ha de fer, diguéssim, amb molta cura i auditant molt bé el codi. Pel tot el que fa a les signatures, no, signatura electrònica, doncs seguir el reglament europeu, EIDAS, i doncs tenir en compte això. I també un altre tema que a vegades es comenta, no? Per evitar conflictes jurisdiccionals, al final les xarxes blockchain són universals, no? Hi ha nodes a tot el món i, per tant, no? la informació que es posa a una xarxa pública blockchain no sap on està, pot estar a qualsevol lloc. Qualsevol, diguéssim, nou participant o, diguéssim, més que participant, el que serien els miners o els que fan funcionar la xarxa, poden ser qualsevols i poden estar a qualsevol lloc. Per tant, és un tema a tenir present, també relacionat amb el que dèiem abans, de que
no? De que no posar segons quina informació a la blockchain, perquè no? Aquesta informació pot estar a qualsevol lloc del planeta i, per tant, en el cas que es volgués fer algun tipus de projecte diguéssim, més controlat, doncs potser o no s'hauria de fer servir tecnologia blockchain o s'hauria d'anar ja a casos, el que comentàvem l'altre dia, que són no tant blockchain, sinó les blockchain que diuen permissionades, no? Que diguéssim, només uns usuaris tenen accés i diguéssim, els nodes de la xarxa estan tots en un territori concret i es té un cert control sobre aquests nodes. I per part meva res més, sobra bastant de temps. Si voleu, podem fer una tanda de preguntes. A veure... Hola, Jaume. Hi han hagut unes quantes preguntes que hem anat contestant, però jo crec que com tenim temps, possiblement sí que podem entrar una mica més de... No senteu? Què ha passat aquí? Okay. Ah, vale. Ah, no sé per què. No sé per què no se'm veu la càmera. Bueno, dona igual. El tema està, per un costat, insistien en on estan disponibles els informes. Els hem anat penjant. No sé si... jo crec que sí. Una vegada compartim la informació... Suposo. Mira, ara intentaré obrir-me. Ara ja se't veu. Sí. Intentaré obrir-ho aquí i es veurà l'enllaç i... Sí. Jo he publicat els dels casos d'ús i dels informes. No sé si potser la part de... Perquè deien també temes de vídeos de formació on expliquen el tema de Proof of Work, Proof of Stake, potser els enllaços del Centre Blockchain de Catalunya, potser sí que estaria bé posar-los. I després comentaven en diversos temes, el tema del... Quan comentaves el cas de la policia... Espera, fem primer el tema aquest de... O sigui, els informes i els estudis, si aneu a blockchain.gencat.cat i aneu a l'apartat que és casos d'èxit i l'altre informes, allà els trobareu. Aquest, diguéssim, és fàcil. La web del CBCAT, però ja us dic que el tema de cursos i formació no, encara no hi és, o sigui, no és una cosa que estigui, sinó que sortirà en propers mesos. La web és cbcat.io. Aquí també, si voleu seguir-los via les seves xarxes socials, el que sigui, aquí és un lloc on, bueno, com a punt de referència de blockchain, pues, perquè també publiquen notícies, publiquen algun dels projectes que he comentat, doncs aquí també. Per tant, aquests són dos dels punts. I dels informes que he comentat, la web de l'Observatori Fòrum de la Unió Europea, també si busqueu a Google, segurament anireu més ràpid que jo, però la web és euBlockchainForum.eu. Aquest és la web del... A veure, la comparteixo. Aquesta és la web de l'Observatori Fòrum, que és el que us comentava. Hi ha un munt d'informació, reports, també fan esdeveniments... aquí mateix, no? Per exemple, que és una pregunta que ha sortit bastant, no? Quin consum, no? Totes les xarxes blockchain, aquí hi ha un estudi, no? Que parla del Proof of Work, que és el sistema que utilitza Bitcoin, el consum d'energia a la Unió Europea.
però ja us dic, sector aplicat al sector de l'automòbil, smart contracts, tema de metaversos també parla, cadenes de subministrament, hi ha molts àmbits que és un altre recurs que podeu accedir que és força interessant. I ara sí, Ignasi, si... Sí. Aquí anem. Comentaven també temes de, diguéssim, de respecte al decret que va aprovar el govern de l'Estat espanyol respecte a la prohibició de l'ús de la tecnologia blockchain. No sé si vols comentar, clar, deien, com pot ser que només s'afecti a nivell d'empreses d'administració pública i no empreses. Una mica no sé si vols comentar. Jo tinc un comentari, però si vols aclarir una mica, donar una mica més d'informació de quin és l'impacte de que el decret, no, aquest decret sobre l'ús de la tecnologia blockchain a l'hora de portar solucions a producció. Bueno, aquest decret es va fer una mica, diguéssim, arrel de, no, d'algun dels projectes com aquest de l'Identicat, i es va fer una mica, bueno, va aparèixer en un moment concret per unes circumstàncies concretes, però efectivament limita el que he comentat abans, tot el que són sistemes d'identificació i d'identitat. Per tant, tot això és el que es limita. I efectivament és només a les administracions públiques. Sí que, diguéssim, el decret parla de alguna cosa així com, diguéssim, que l'Estat espanyol o el govern espanyol és el responsable de tot el que és la identitat, no? El sistema de DNI, etc. I que, per tant, si alguna administració vol fer alguna cosa en aquest àmbit, doncs requereix una autorització. Hi ha tot un conjunt de mesures que tampoc no entraré, no conec en detall tot el... Però, diguéssim, va en aquesta direcció. Aquí una mica per confirmar el que diu el Jaume, el tema és bàsicament és el reconeixement legal, podríem dir-ho, a nivell de l'ús d'aquesta tecnologia. De fet, hi ha iniciatives de la Unió Europea, com el programa EPSI, que el que està treballant és una cosa, és l'evolució de la tecnologia, tot el que pots fer, i després tot el recolzament legal que es requereix a l'hora de, diguéssim, d'utilitzar la tecnologia. I una de les coses, diguéssim, a nivell legal que marca el govern de l'Estat és que l'única autorització o l'únic mecanisme per identificar de manera digital, de manera transfronterera, és el DNI electrònic. Llavors, entre aquesta reglamentació i sobretot que ara mateix estan treballant en una proposta de reglament eIDAS2 per com regular l'ús de la tecnologia blockchain, no només per identitat digital ni per altres, pues fa que hi ha aquest marc legal que posi dificultats a l'hora de tirar cap endavant iniciatives. Però això no suposa un problema a l'hora de poder jugar i utilitzar la tecnologia. Però bueno, al final, quan entres en temes d'administració, hi ha molts aspectes legals que s'han de tenir en compte per garantir, diguéssim, que no es comet cap il·legalitat o infracció o generi algun problema de competències, bàsicament és això. Sí, de fet, com comentes, no? la pròpia Unió Europea està potenciant l'ús de blockchain pel que fa a identitat, no? En l'EPSI, que és aquest, diguéssim, sistema que estan desenvolupant des de la Unió Europea per oferir serveis basats en blockchain, un dels blocs, un dels serveis principals és la identitat digital. Per tant, bueno, és una situació una mica estranya, però és com és. No sé si hi havia algun tema més. Sí, ja parlaven a nivell de l'ús de la tecnologia, quan parlàvem el cas d'aquella prova de concepte feta amb Votum amb els Mossos d'Esquadra, feien la pregunta de com es pot confiscar criptos que no depenen de tu, com es pot garantir també que quan tu compres un token allò no vagi derivat cap a processos de blanqueig de diners, etc. A veure, jo entenc que no, en els casos que s'ha confiscat, doncs és perquè
diguéssim, no, no conec els detalls, eh? No conec els detalls, però diguéssim, d'alguna manera s'ha obtingut doncs, les claus i el... o al final les criptomonedes, diguéssim, només estan, no, diguéssim, no són físiques, sinó al final el que té l'usuari és les claus per poder-les transferir. Per tant, diguéssim, jo entenc que d'alguna manera s'ha aconseguit això, poder disposar d'aquesta, o s'ha transferit, no ho sé, no sé exactament com, però al final, diguéssim, doncs és, bueno, la gestió d'això que s'ha confiscat, sí, i la traçabilitat. Sí. Aquí el que heu de tenir en compte és, quan parlem d'actius digitals, el que comentava jo abans, de qui té la propietat de les claus és el propietari. Per tant, si la policia en aquest moment, sigui per un mecanisme o per un altre, és capaç d'agafar aquestes claus, les pot fer la traçabilitat. Normalment és... normalment la gent té diners o utilitza amb cases de canvi, els exchanges, llavors a nivell legal estan obligats a complir una sèrie de normatives. Quan tu treballes amb exchanges, al final tu interactues amb, com a usuari i password d'aquella exchange, però realment qui gestiona finalment les criptomonedes és l'exchange. Llavors, per un costat, si la policia té una ordre judicial, l'exchange el que pot és confiscar i bloquejar aquestes criptomonedes. El que ja és més difícil és, com diem, tu pots tenir les claus, però si el Jaume i jo compartim les claus, n'hi ha dos propietaris d'aquestes criptomonedes. El més ràpid en transferir aquestes criptomonedes amb una altra cartera, amb una altra clau, serà el seu propietari, no? I és una mica... Però el tema és una de les coses recurrents que n'hi ha no a nivell a nivell de tota Europa, o a nivell mundial, és poder, i s'està investigant, hi ha projectes de recerca de com mirar d'analitzar l'origen d'aquestes transaccions per garantir l'ús no lícit d'aquestes criptomonedes. Però és com tot, eh? Al final, feta la llei, feta la trampa, sempre la tecnologia sempre pots trobar un forat, no? Em diuen ara mateix l'Albert, a veure, dius que tothom té accés a les dades, llavors. Vale. Aquí hi ha una... I vaig enllaçant, feia el tema de quan utilitzem la tecnologia blockchain, quin és el potencial que donem a l'hora de verificar... Hi havia una pregunta sobre verificar temes d'empadronament i dades, i aquí el que contestava Jaume, si tu després em pots confirmar, és el tema és... L'ús que es pot fer des de l'administració pública no és agafar el blockchain per substituir els sistemes de càlcul o verificació de la informació, sinó l'única és posar una infraestructura al servei per certificar que aquella informació que es posseix un no el pot verificar. I la resposta a la pregunta que em feien ara és quan, i el que deia el Jaume a nivell de protecció de dades, o sigui, quan tu pots publicar a la blockchain dades, però aquestes dades són accessibles. Poden estar encriptades i no encriptades. Llavors, si tu les deixes encriptades, al final, com és una blockchain i estan allà per sempre, tothom que vulgui, dona igual que siguin miners d'un lloc o d'un altre, o usuaris, tothom té accés a aquesta informació. Per tant, s'ha de protegir. Una altra cosa és tots els mecanismes d'encriptació que n'hi ha per garantir que tot el funcionament tot de la infraestructura funciona. Per tant, és fonamental que a la blockchain només es guarden evidències que permetin verificar que aquelles dades que vosaltres teniu o que d'altres tenen i que compartiu poden verificar. Aquí, en algun cas, potser el Jaume pot, algun dels casos que ell coneix a nivell dels que ha presentat, pot donar referències al respecte. Sí, a veure, del que comentaves abans, sí, quan es parla, no, i es va parlar també ahir a la sessió, no, de que la tecnologia blockchain a vegades pot substituir, no? Hem parlat molt de reduir intermediaris, no?
Aquests són alguns dels casos d'ús, no? El que dèiem, no? Substituir els notaris, parlàvem l'altre dia. Això és, diguéssim, una manera, però també es pot, diguéssim, fer servir per altres coses que no són substituir una entitat intermediària, sinó que poden ser, com deia l'Ignasi, per comprovar que unes dades que s'han transferit entre diferents actors pues, són correctes i no s'han alterat. O sigui, de possibilitats n'hi ha moltes. I també es comentava l'altre dia doncs que no, o sigui, segurament les funcionalitats que suposen substituir algú pues, seran com les més difícils de portar a terme a nivell general, perquè hi haurà una certa resistència, no? De fet, amb tecnologia blockchain s'havien creat iniciatives, no?, que volien arribar a substituir un govern, no? Com crear nacions digitals. Bueno, ha sortit una mica de tot. Lògicament, pues, són propostes, són iniciatives, i diguéssim, cadascú en el seu àmbit ha d'agafar la tecnologia per l'ús que més li interessi. O sigui, potser hi haurà pues, certs actors que voldran substituir algun intermediari pel que sigui, però diguéssim, com a administració pública, l'ús de la tecnologia segurament serà pues, per tot el que comentàvem abans, de traçabilitat, transparència, etc. No, diguéssim, per venir a substituir a ningú. Ja, no sé, queda molt poquet. I... Sí, queda un minut. Sí. Hi ha una pregunta força interessant, que hi havia una persona que deia quin era el cost de transaccionar contra la blockchain, no feta d'aquesta manera, però li he contestat i m'agradaria també fer-ho així perquè tothom fos conscient. Al final, això fa anys, això farà un any i mig, dos anys, era un problema greu de dir, ostres, quin era el cost que jo per transaccionar la blockchain. Això, a veure, si vols transaccionar contra les principals com són Bitcoin o Ethereum, és molt costós, però n'hi ha altres solucions que han anat oferint serveis a nivells de capes molt més escoltant o amagant la tecnologia, vale? Que actualment hi ha solucions que garanteixen que no t'hagis de preocupar pel cost. És a dir, tindrà un cost molt petit, però que és totalment assumible com qualsevol altre servei que actualment estan utilitzant les administracions públiques. Per tant, el que heu de buscar és aquelles solucions que hi hagi al mercat, que existeixen, que us poden garantir uns costos molt baixos i fixes. Sí, sí, efectivament, ho has explicat molt bé, Ignasi. I interaccionar amb les xarxes tradicionals és car i hi ha sistemes per que diguéssim d'alguna manera i assegurant que no hi ha... Sí que és veritat que en aquest cas estem afegint un intermediari, però diguéssim són sistemes per abaratir els costos i que realment es pugui utilitzar la xarxa amb moltes transaccions sense que suposin problema. Jo ja he passat un minut, jo crec que ho deixaré aquí. Moltes gràcies, Ignasi, i moltes gràcies a tots els assistents per participar. Bon dia. Gràcies a vosaltres.